Aquí que es posi el Carles, aquí tu Lluís, tu aquí Lluís, l'Albert aquí. Benvingudes, benvinguts en aquesta edició 2269 de l'Altra Ràdio. La fem un dia 13 de febrer d'un any 2018. El motiu és ben clar, avui Dia Mundial de la Ràdio. La fem des d'un indret que ens agrada molt de poder-hi ser, des de l'Ateneu Barcelonès. I seran molts i moltes els professionals, les professionals, les institucions que passaran durant els propers minuts pel nostre programa. D'entrada ja gràcies a l'Ateneu Barcelonès per totes les facilitats que ens ha donat i a tots els companys d'ofici que esteu aquí davant, que amablement heu acceptat la nostra invitació a participar en aquest programa coral. Seran intervencions molt breus, això encara té més mèrit de que hàgiu tingut l'amabilitat d'apropar-vos fins a aquest indret tan cèntric de la ciutat de Barcelona. Objectiu principal del programa és un doble objectiu: reconeixement a un professional i, segon, la demanda des de fa molts anys de la creació d'un museu de la ràdio a la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies també a totes les persones que amablement heu vingut fins a aquest indret de la ciutat de Barcelona, fins a l'Ateneu, molts oïdors, moltes oïdores, gent que us estimeu la ràdio, gent que us estimeu també l'equip que fa possible aquest programa de ràdio pública que enguany compleix 38 anys. Rebeu la salutació cordial de l'equip que avui fa possible el programa: Maria Àngels Pastor, la Jenny Bruniquet a la producció, Enric Martí, Alejo del Peral del Servei Exterior Control de So i aquest que us parla, Sintoniqui, a la direcció i presentació. Nosaltres avui estem a la sala Jacint Verdaguer, planta baixa de l'Ateneu Barcelonès, al carrer Canuda número 6. Mossèn Cinto va residir, aquest gran poeta català, part de la seva vida molt a prop d'on estem. Molts de vosaltres, potser persones grans o persones que us agradi la literatura catalana, ho sabeu prou bé. Va residir al Palau Moja de la Rambla de Barcelona, escassament a 75 metres d'on ens trobem. Recordem el gran mossèn Cinto, no jo que també em dic Cinto, sinó evidentment el gran mossèn Cinto, i un dels seus versos: «Lo cor de l'home és un mar, tot l'univers no l'ompliria». I podríem adaptar aquest vers al dia d'avui, Dia Mundial de la Ràdio. La ràdio és un mar, tot l'univers no l'ompliria. I per obrir programa, i li agraeixo molt sincerament que estigui amb nosaltres, el director de la Corporació Ràdio Televisió Espanyola a Catalunya, en Carles González, gràcies de veritat, Carles, per estar aquí amb nosaltres, ens deixarà una reflexió inicial a modus d'editorial al voltant del Dia Mundial de la Ràdio convocat per l'UNESCO per 7ª vegada. Carles, quina és una mica la teva visió d'aquest Dia Mundial? Bé, gràcies, Cinto, gràcies a tots els assistents de tot cor. La meva reflexió: avui s'han escrit moltes coses de la ràdio, s'han dit. La ràdio com a mitjà de comunicació universal
penso que sempre serà imbatible per diferents característiques, la immediatesa, la facilitat del consum, cada cop més, la facilitat de difusió, la capacitat per incorporar totes aquelles innovacions tecnològiques i posar-les en el bàndol propi. La ràdio havia de morir aixafada per la televisió i el que està clar és que l'ha sobreviscut. Mentre la ràdio ha trobat el seu punt de propagació i de multiplicació, la Tere encara ha de fer la feina aquesta, que jo crec que la farà, però l'ha de fer. Deia una cançó dels 80 que el vídeo va matar l'estrella de la ràdio i la pregunta seria on està el vídeo i on està la ràdio, no? Crec que ha superat totes i cadascuna de les crisis per què ha passat i ara està més forta que mai, perquè la ràdio és passat, present i futur, i segurament part del seu futur és el passat del que pot presumir. La ràdio és per damunt de tot emoció, l'emoció que genera a partir de la imaginació dels qui l'han feta i la fan, i de tots nosaltres quan recordem instants viscuts a prop del receptor, i a banda de tot això és sobretot companyia i calidesa. No oblidem això quan en aquests temps moltes societats es plantegen un ministeri de soledat. Doncs feta aquesta reflexió inicial ben clara, ben precisa, si us sembla, com el programa Nostre és una festa, avui tenim la sort de tenir la presència d'un grup de rumba mestissa. Aquest qui us parla li agrada especialment al món de la rumba. Espero que hi hagi més d'un de vosaltres que us agradi aquest univers. La rumba mestissa dels Alma de Boquerón, un grup que ja té 3 discos, l'últim l'acaben de presentar, Cuerda Parrato, Alma de Boquerón, són Jordi Nacenta, Carlos Mendoza, Miqui Urtillas, Wilbert Álvarez. Ni que no sigui l'hora, us proposo d'entrada, els que ens escolteu per Ràdio 4 i els que esteu aquí, d'anar de vermuteo amb els Alma de Boquerón. Yo que no soy mucho de tradición, me reconozco asiduo, confeso, a la comparsa del berberecho, de la patata y del boquerón. Y es que me encantan las cañas al sol, como un gin tonic de luna llena, pero un pinchito de berenjena solo se vale antes de las 2. La semana es dura, larga es la agonía de comer 3 veces, solo cada día. Y llega el domingo y se te abre el cielo de vermuteo, y se te olvidan los días feos de vermuteo. Cuesta sufrir entre berberechos de vermuteo. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. Y es que no es propiamente comer lo que acompaña ese bermutillo, sin matando ese gusanillo que en la bodega no hay que tener. Que así es más fácil salir del colchón y duelen menos todos tus males si visualizas los calamares que hay esperando en el mostrador. La semana es dura, larga es la agonía de comer 3 veces, solo cada día. Y llega el domingo y se te abre el cielo de vermuteo, y se te olvidan los días feos de vermuteo. Cuesta sufrir entre berberechos de vermuteo. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. ¡Wey! Llega el domingo y se te abre el cielo de vermuteo, y se te olvidan los días feos de vermuteo. Cuesta sufrir entre berberechos de vermuteo. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle a vermutear. Cuando la pena empiece a penar, sal pa' la calle pa' vermutear. Fort aplaudiment als Alma de Boquerón que ens acompanyaran en aquest programa especial Dia Mundial de la Ràdio. I ara
Demano a un company d'ofici que després tornarà a estar aquí al nostre costat, amb el qual estem demanant la creació del Museu de la Ràdio a la ciutat de Barcelona, que és l'Albert Malla, del Cocodril Club i de la sèrie Una vida de ràdio, que tingui l'amabilitat de presentar-nos el nostre primer invitat, que està d'aniversari, perquè parlem de Lluís Segarra, que fa 20 anys que tira endavant Guia de la Ràdio. Breu perfil, tu que també coneixes fa tants anys a Lluís Segarra, d'aquest magnífic professional del món radiofònic. Gràcies, Cinto, per convidar-me. Jo a Lluís Segarra el vaig conèixer a la mítica Radio Club 25 a finals dels anys 70, llavors ell ja tenia pluriempleu perquè es combinava els horaris amb la FM de Ràdio Espanya de Barcelona, que per cert aquí a les Rambles permetem que un dels atractius d'aquell estudi era que per al finestral vèiem l'ou com balla de l'Ateneu, que és on estem ara. I això era molt maco. Després ell ha fet de promotor de cases de discos, ha portat artistes, ha fet moltes coses, però sobretot el Lluís Segarra ha fet la Guia de la Ràdio, que si no existís ens l'hauríem d'inventar, perquè t'has parat a pensar, Cinto, que els de la ràdio parlem molt poc de la ràdio? I fins i tot parlem molt sovint de la tele, i la tele parla molt poc de la ràdio, però nosaltres no parlem de la ràdio. Guia de la Ràdio és increïble la quantitat de milers i milers de notícies que ha donat i sobretot les exclusives que ha donat. Hi ha caps de programes i directors que s'han enterat del seu nomenament o de que havien estat cessat abans per la Guia de la Ràdio que per la línia directa. Així que la feina de Lluís Segarra durant tots aquests 20 anys té molt de mèrit, perquè més ho ha fet d'una manera desinteressada. Lluís, benvingut al programa, que és el teu. Lluís Segarra, entre moltes altres coses, col·laborador de l'altra ràdio. Hola, bona tarda als que estan aquí, bona nit als que... Felicitats, evidentment, per aquests 20 anys. Guia de la Ràdio, creada el desembre de l'any 1997, ha publicat en els seus 20 anys 51.100 notícies llargues, ha superat les 1.040 edicions setmanals i, com deia l'Albert Malla, és un dels millors mitjans de comunicació especialitzats en la radiodifusió de tot l'estat espanyol, acompanyat també últimament amb l'edició digital d'en Pedro Gámez. Tot i ser un mitjà que constantment és consultat pels professionals, com diu l'Albert Malla, pels estudiosos universitaris, pels oïdors que us agrada estar més informats d'aquest món radiofònic, és un mitjà que no crec jo, i l'Albert Malla també, i la ràdio de Barcelona també, no ha rebut el reconeixement mai que es mereix. És per això que avui, amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio del 2018, el director de la Corporació de Ràdio i Televisió Espanyola a Catalunya, Carles González, lliura aquest trofeu que diu l'altra ràdio, Cocodril Club i la ràdio barcelonina a Lluís Segarra, en reconeixement dels 20 anys de Guia de la Ràdio. Lluís, felicitats, demano que us poseu drets i que reconegui en aquest cas la feina magnífica de Lluís Segarra de Guia de la Ràdio. Això no sortia el guió que em vas enviar, Bé, jo, com que no m'havia avisat d'això, no portava res preparat, però aprofito per donar-li les gràcies per deixar-me formar part de la família de Ràdio 4, tot i que la meva aportació sigui molt petiteta, una vegada al mes, i només uns minuts, però diguéssim és una cosa de les que estic orgullós de fer, i donar-li les gràcies per aquest detall que ha estat molt maco. Avui, davant de més de 10 emissores representades en aquí, molts professionals del sector, professionals de primer nivell, i ara els escoltareu al nostre programa, estem molt satisfets de fer aquest lliurament i que sigui en aquest cas el director de la Corporació de Ràdio i Televisió Espanyola a Catalunya, en Carles González, en nom del nostre ofici, qui d'alguna manera també tingui l'amabilitat de fer aquest lliurament. Algun desig pels propers anys de Guia de la Ràdio? Doncs que continuï potser 20 anys més. Tens ganes? Sí. Hi haurà notícies? Notícies segur, tot i que fixa't que al principi, quan vaig començar això, un amic meu em va dir, si a la ràdio no passa mai res. Doncs mira, 51.000 coses des de 2004, no des del 97 que van començar, sinó que es van començar a numerar el 2004. I avui, quan arribis, podràs publicar que una part de l'ofici de la ràdio barcelonina reconeix la teva feina i que has rebut molt merescudament aquest guardó. Lluís, gràcies i a continuar perseverant en aquesta magnífica feina divulgativa. Gràcies. L'altra ràdio des de l'any 1995 està proposant la creació a Catalunya d'un museu de la ràdio, un museu que vagi més enllà de la mostra d'aparells receptors antics. El mes de maig del 2005 vam estar al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya a Terrassa celebrant en aquell museu el fet de que s'hagués incorporat a la col·lecció d'aparells antics d'en Joan Julià i reivindicant
que en aquell museu es creés un museu de l'audiovisual, un fet que no ha estat possible fins ara. Celebrant que també, evidentment, Roda de Berà inaugurés el 9 de juny del 2012 el Museu de la Ràdio Luis del Olmo, conformat per 400 aparells radiofònics cedits per aquest importantíssim radiofonista. Avui volem aprofitar aquesta trobada col·lectiva de la professió a l'Ateneu Barcelonès i de les entitats relacionades amb la ràdio que escoltareu en aquest doble programa per tornar a insistir en aquesta qüestió. És en Josep Maria Martí, director de l'Observatori de la Ràdio a Catalunya de la Universitat Autònoma de Barcelona, qui té l'amabilitat de llegir el manifest en favor de la creació d'un museu de la ràdio a la ciutat de Barcelona. Bé, bona tarda, bona nit. Manifest en favor de la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona. Els programes L'Altra Ràdio, de 1980, i Cocodril Club, de 1993, demanen la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona, un centre didàctic i lúdic dedicat a preservar la memòria sonora del mitjà radiofònic, a la construcció d'un relat històric dels seus professionals i al foment de l'ús del llenguatge sonor com a eina expressiva i creativa. Les 7 grans línies d'acció del centre podien ser la recopilació del material sonor, programes i podcasts, la personificació de la història mitjançant els grans noms de la ràdio, la difusió de l'ús del llenguatge sonor com un element més de l'expressió i la creativitat dels ciutadans del segle XXI. El recull arqueològic del material tècnic, receptors antics i aparells de baixa o alta freqüència, la història de la ràdio i de la distribució de l'àudio a internet i la telefonia mòbil com a mirall dels canvis a la nostra societat, l'aplicació de la intel·ligència artificial a la ràdio i la difusió de l'art sonor contemporani, la promoció, per últim, de la radiodifusió. Aquesta petició es fonamenta en la gran tradició que té la ràdio a Catalunya i la seva contribució notable a l'ús de la llengua catalana. La primera emissora privada de l'Estat és Ràdio Barcelona, EAJ1, creada el 1924, Ràdio 4 i Ràdio Olot, que ofereixen tota la promoció en català des de 1976. Les deganes de les emissores municipals de Ràdio Arenys i Ràdio Rubí. La primera ràdio lliure que va sorgir a Barcelona, el 1979, Ona Lliure. Ràdio Ràpita, el 1990, del CEIP Sant Domènec de la Ràpita, a Santa Margarida i els Monjos, que és l'emissora escolar més antiga. A internet, dins de Ravalnet, el 1998, la xarxa ciutadana del Raval de Barcelona. Immediatament s'hi van produir projectes com la ràdio del CEIP Drassanes o Raval Mèdia. Barcelona, a 13 de febrer de 2018, Dia Mundial de la Ràdio. Aquest és el manifest en favor de la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona. Presentem aquesta proposta, aquesta petició de creació d'un museu de la ràdio a Barcelona, si més no que es prengui en consideració, com ha dit en Josep Maria Martí, el propi Albert Malla, director del Cocodril Club, la periodista Esther Moles, que des del principi també ha estat en aquesta iniciativa de l'Associació de Dones Periodistes, i aquest qui us parla, Sintoniqui, director del programa de Ràdio 4, L'Altra Ràdio. En el moment que estem fent el programa ja hem rebut 189 adhesions. Aquí fora teniu una llista on també, si voleu, podeu afegir-vos-hi deixant el vostre nom i deixant simplement el vostre correu electrònic. A internet podeu anar a altraradio.cat, i a dalt trobareu el manifest i us hi podeu també sumar. Donem les més sinceres gràcies ja al Col·legi de Periodistes de Catalunya, l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, Ràdio Associació de Catalunya, entre altres entitats, i professionals que ja ens han escrit, com Rosa Maria Calaf, Maruja Torres, Núria Ribó, Enric Calpena, Xavier Solà, Jordi Margarit, Marta Puertolas i molts altres que avui ens acompanyeuen aquí i que us dono les més sinceres gràcies, igual que molts oïdors i oïdores de l'Altra Ràdio, del Cocodril Club, de la ràdio en general, perquè molts mitjans hi han donat difusió. Per tant, esperem que d'alguna manera això algun dia fos realitat. Agraeixo a Josep Maria Martí, el director de l'Observatori de la Ràdio, que hagi tingut l'amabilitat de fer la lectura d'aquest manifest, i en aquest cas agraeixo també molt sincerament la presència de la tinenta d'alcaldessa de Drets Socials a l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Laia Ortiz. Benvinguda. Moltes gràcies.
en el nostre programa, en un indret tan significatiu, molt ben acompanyats. Hem de dir que aquesta sala Jacint Verdaguer de l'Ateneu doncs, la tenim ben plena i això ens omple de satisfacció, i volíem fer aquesta proposta davant d'alguna autoritat, com és el cas de la senyora Laia Ortiz de l'Ajuntament de Barcelona, per tal que la traslladi a l'equip de govern i que tinguin a bé de considerar-la amb la quantitat d'espais, diguem-ne, que aquesta ciutat per sort està recuperant i que li està donant utilitat i viabilitat. Una mica d'imprevist, sé que l'agafo en aquest cas a la nostra tinenta d'alcaldessa, una mica d'imprevist, però què li semblaria que Barcelona pogués comptar amb un museu d'aquestes característiques d'alguna manera que fa el nostre manifest en aquest cas? Jo crec que és una proposta interessant i més si bé també de ser una proposta col·lectiva, és a dir, treballada amb col·legis professionals, amb els propis professionals, també la vessant associativa. Jo crec que les iniciatives culturals que neixen des d'aquesta voluntat col·lectiva doncs, tenen evidentment la fortalesa de treballar, i segur que la ràdio mereix l'espai a Barcelona. De fet, la ràdio ha fet barri, ha fet ciutat, ens connecta també com a veïns i veïnes, i és una proposta, ja us dic, ara no agafo el compromís, però sí que agafo el guant i l'entomem, ho parlem també amb el comissionat de Cultura, i que segur que haurem de treballar col·lectivament. Seria Sant Andreu un bon districte amb la quantitat d'equipaments i espais. La senyora Laia Ortiz és la regidora de Sant Andreu, tot i que després tindrem els companys de Sants, ja veig aquí el director de Sants 3 Ràdio, que també tenen molts espais que estan renovant, evidentment l'Eixample, molts indrets, però tant de bo que l'equip de govern considerés algun d'aquests nous espais, no tant en quant com un museu arqueològic, sinó que el llenguatge sonor, com demostrarem avui, és ben conegut, amb mestres, està molt viu, és un llenguatge quotidià que tant de bo que mereixés que pogués ser encara més emprat per la societat barcelonina. Entrem en temes més del nostre mitjà de comunicació. En el cas de Laia Ortiz, algun record personal lligat al nostre mitjà de comunicació, tot i que és prou jove? Doncs molts records. A mi la ràdio m'ha acompanyat. A casa meva hi ha els meus pares, mira el cocodril, hasta luego cocodrilo, la meva mare jo ja m'aixecava els caps de setmana, diguéssim, escoltant-ho. El meu primer contacte amb la ràdio va ser ja quan estava fent segon, tercer de BUP amb Ràdio Ressaca, me'n recordo, a Nou Barris. Sí. Fèiem un programa amb dos companys de classe posant música, és a dir, aquest va ser el meu primer contacte. Ressaca només era el nom de l'emissora, no els qui fèieu el programa. No, està clar. No es pot fer ràdio, diguem-ne, amb Ressaca cada setmana com a mínim. Un dia potser sí. A més, era a primera hora de la tarda i també érem molt joves, però aquest era el nom de la ràdio, d'aquestes ràdios comunitàries que es van impulsar, i aquí va ser el meu primer contacte. Després tindrem també representants a la ràdio del tercer sector, que aquí ha quedat esmentada perquè la tradició del tercer sector a Catalunya és tan antiga com una lliure. Una emissora, val a dir, que va néixer, evidentment, amb detencions fins i tot d'alguns dels seus integrants per part de la Guàrdia Civil, que una ocasió els hi van incautar l'equip i era una caixa que estava buida de cartró perquè les persones que incantaven els equips no tenien coneixements tècnics, i que dins d'una lliure, ara ja es pot dir, fins i tot a dia d'avui hi ha catedràtics, en aquest cas a la Universitat Autònoma de Barcelona, com és el cas de Rosa Franquet, professors titulars, com és el cas, en aquest cas, del professor Terrón, Emili Prado, gent que van intentar trencar la freqüència modulada en benefici de la societat, és a dir que evidentment una emissora lliure i alternativa, però hi ha col·lectius que a vegades fan una feina magnífica. El novembre del 94, ja que tenim una representant de l'Ajuntament de Barcelona, es va unificar la desena de televisions que hi havia de districte de la ciutat de Barcelona. Va néixer Barcelona Televisió, després esperem també comptar amb el director actual de BTV, i des del 31 de gener de l'any passat ha passat a identificar-se aquesta estació televisiva i també radiofònica BTV en minúscula. Després li preguntarem això al director, això de la minúscula, tant a ràdio com a televisió. Una mica des de l'equip de govern de l'Ajuntament, com valora, per acabar, la tinenta d'alcaldessa, la funció, la feina que fa BTV, aquest mitjà que també és prou seguit i que cada vegada també el podem veure per més indrets i escoltar també per més indrets en el cas de la ràdio? Jo crec que és fonamental la tasca d'una televisió local, igual que les ràdios locals, que també van passar els seus altibaixos, amb moltes barreres i obstacles també legals al llarg dels anys, sobretot per la informació de proximitat, és a dir, si no es fa des de lo local, poca gent explica què passa als barris, què diuen els veïns i veïnes, com petits projectes poden transformar molt la quotidianitat, i això és veritat que a altres mitjans no hi ha ressò, i crec que és fonamental poder fer difusió i donar veu
i fer participar també el conjunt de la comunitat. Doncs agraïm sincerament a la Leia Ortiz, tinenta d'alcaldessa de l'Ajuntament de Barcelona, l'amabilitat d'haver vingut avui en aquest programa especial de l'altra ràdio, de Ràdio 4, acompanyats de tants companys de la professió que ara podreu escoltar, i fem el lliurament a dia d'avui de totes les persones que ja han mostrat el seu suport, les que heu deixat la signatura aquí fora, encara serà el cas, però com una primera proposta que tant de bo sigui considerada, i en Josep Maria Martí de l'Observatori de la Ràdio fa aquest lliurament simbòlic en nom de l'ofici. Moltes gràcies i tant de bo que sigui una realitat ben aviat. Molt bé, moltes gràcies. L'altra ràdio, a Ràdio 4. Ens agrada fer ràdio dinàmica, i és per això que mentre se'n van els nostres invitats que acabeu d'escoltar, jo ja us vaig presentant els companys d'ofici que seuran els propers minuts en aquesta edició de l'altra ràdio, l'Ateneu Barcelonès. Enric Frigola, després del pas per Ràdio 4, Televisió Espanyola, va formar part de la direcció de Catalunya Ràdio, actualment coordinador de la programació de Ràdio Estel, i en nombroses ocasions ha participat al programa de l'altra ràdio. Fa poc va venir als 40 anys de Ràdio 4, fa un any i pocs mesos. Jaume Serra, actual director de Ràdio Barcelona i Ser Catalunya des de fa pocs dies, abans director de Ràdio Lleida i de Ràdio Girona, i quan jo el saludava recordava que quan va estar a Ràdio Lleida va escriure un llibre, La Ràdio a Lleida, que el vam també poder comentar al programa de l'altra ràdio, i saludo també en Vicent Sant Clemente, sotsdirector de Ràdio 4 i abans corresponsal de Televisió Espanyola a Mèxic, Beijing, Washington i l'Havana i Londres. Entrem en el bloc de directors, benvinguts els tres, moltes gràcies per venir al nostre programa. Comencem potser amb la persona que té més experiència, l'Enric Frigola, que li agraeixo molt sincerament, Enric, com sempre, que estiguis al costat del nostre programa com a actual coordinador de Ràdio Estel. Una mica, amb el teu instint professional, com veuries tu que Barcelona tingués un museu amb l'estil que nosaltres acabem de proposar, un museu dinàmic, obert, amb molts documents sonors? El teu instint professional què et diu? El meu instint professional diu que és necessari que hi hagi algun museu. La ràdio a Catalunya, de fet, és la seva història. O sigui, la història de Catalunya des de l'any 24 ha evolucionat i sabem com ha estat gràcies a la ràdio en bona part. Jo no sabia de què anava el manifest, en fi, el desconeixia fins fa un moment, no? I anava a dir, en paraules més pobres, amb tota seguretat, el mateix que ha dit Josep Maria Martí. Jo crec que aquest museu hauria de ser no tan sols una col·lecció d'aparells antics de ràdio, sinó que hauria de ser un museu modern, un museu que estigui al dia, i un museu doncs, on es pugui fins i tot saber què passa a la resta del món, no tan sols aquí a Catalunya. Per fer això es necessiten diners, molts diners, i suposo que s'haurà de trucar per fer un pas endavant doncs, o bé a les administracions o bé a les empreses privades. No estaria gens malament que aquesta declaració de la creació d'un museu de ràdio es comencés a concretar amb un projecte. Si anéssim ja a parar a coses concretes. Jo crec que per això fa falta doncs, la creació potser d'una comissió, potser d'un grup de gent, perquè si hem d'anar a l'administració o bé si hem d'anar amb alguna empresa privada a buscar finançament per la creació i el manteniment d'aquest museu de ràdio, doncs el primer que demanaran serà aquest projecte, un projecte potser molt més concret que aquesta declaració, que està molt bé i que jo subscric completament. En el cas d'en Jaume Serra, com comentàvem, fa molt poc que està al capdavant de Ràdio Barcelona i Ser Catalunya. Suposo que, ja que estem amb el bloc de directors, una mica t'has hagut de situar, i que tu ja estaves treballant en aquesta emissora, una mica inclús per conèixer l'estat una mica de la situació d'una gran corporació, en aquest cas d'emissores amb fórmules, amb emissores generalistes, com és el cas de Ser Catalunya, veient una mica, sense haver d'explicar ni descobrir cap secret, evidentment, prioritats que tu ara tindries, que en el fons jo crec que també poden ser molt comunes amb altres gestors, diguem-ne, d'emissores públiques i privades de la magnitud, evidentment, del que seria Ser a Catalunya. La prioritat seria, bona nit, la prioritat seria la d'acceptar el repte de que estem treballant en el mitjà que més bé sap suportar la transformació de la societat digital i convertir-lo en valor per a la nostra empresa i pels nostres oients. La ràdio a Catalunya no para de créixer,
malgrat que el món digital està envaint la societat i el consum de ràdio, el consum d'àudio per part dels ciutadans. Per tant, el que estem és veient com podem formar part d'aquesta transformació de la manera com veiem que la ràdio n'està sortint no reforçadíssima. La ràdio està en aquest moment veient com en lloc de ser substituïda com altres mitjans surt enfortida de tota aquesta transformació. I per tant aquest seria segurament una de les primeres visions que s'ha de tenir quan et poses al davant d'una ràdio com Ràdio Barcelona i la seva Catalunya. Veure com aquest repte queda superat i com queda incorporat en els mètodes de treball diaris de cadascú de nosaltres. Ràdio Estel, una emissora que va fent anys, Enric Frigola, coordinador d'aquesta programació ja fa unes quantes temporades. Breument, Enric, des de la teva perspectiva, ser molt diferent, evidentment, el cas de Ràdio Estel del que seria Ser Catalunya. També què tindries tu damunt la taula o quins desitjos tindries per poder complir des d'una emissora com és el cas de Ràdio Estel, també a vegades ni que sigui una emissora privada sense un afany tan competitiu com altres, òbviament vol guanyar audiència i amb una característica i una idiosincràsia que a vegades l'apropen també al servei públic. No seré gens original, com la majoria dels que estem aquí portant més o menys els destins d'una emissora de ràdio, tenir més pressupost i més diners per tal de fer possible el repte que significa una emissora de caire humà i cristià amb una programació àgil, moderna i actual que pugui captar més gent. O sigui, deixar de ser residuals per convertir-nos en una ràdio amb una mica més d'audiència de la que tenim. En Vicent Sant Clemente, el nostre sotsdirector, ha fet deures pel programa, no? La qual cosa jo li agraeixo perquè li ha sortit a ell mateix, en aquest cas el director de l'altra ràdio no li ha imposat res, però estic molt content perquè ens ha preparat per les persones que esteu aquí evidentment a l'Ateneu i els que esteu escoltant Ràdio 4, 4 talls que creus que exemplifiquen coses interessants de la ràdio que els aniràs presentant i després podríem entrar, diguem-ne, fins i tot en conversa amb els altres companys d'ofici. Així es, entraria una mica en continguts, és a dir, tenim una cosa que és meravellosa pel museu, que són els nostres arxius. Ara l'arxiu de Ràdio 4 s'està digitalitzant i no parlem de Ràdio Barcelona, etc. No? I volia exemplificar 4 exemples de servei públic, de la ràdio com a servei públic. Matinada del dimarts del 25 de setembre a Rubí, Terrassa i Sabadell. Pluges de més de 220 litres per metre quadrat, ni llum ni telèfon. La riuada s'enduen centenars de barraques de les marges de les rieres amb més de 800 morts i desapareguts y més de 12.000 afectats. Informamos desde Rubí. La bonita población vallesana ha sido una de las más afectadas por la riada de la pasada noche. No hay luz ni agua. Más de 80 casas han sido arrastradas por las aguas y el número de personas desaparecidas asciende a 97. Del matadero municipal, que estaba situado junto al torrente, no se conservan ni los cimientos. Un tall de l'any 1962, les tristes riuades de Rubí. Exacte, però just després el mestre Joaquín Soler Serrano endega una campanya de solidaritat des de Ràdio Barcelona, mobilitzant cents de mils de persones a l'entorn del carrer Casp i sorprenent i avançant-se fins i tot a les autoritats. Gracias, hermanos barceloneses. Hermanos de toda Barcelona, por esta colaboración que no puede ser descrita con palabras, y la ovación que ha estallado en la calle de Caspe y en todas las calles adyacentes, y en el vestíbulo de la emisora y en el estudio y en todas las dependencias, es el mejor síntoma, el más elocuente y el más expresivo de esta operación fabulosa. Passem a Ràdio 4. Potser te'n recordaràs, diumenge 23 d'octubre del 77. Després de 38 anys d'exili, el president Josep Tarradellas torna a Catalunya. Es dirigeix al públic des del balcó de la Generalitat. Ho cobreix un equip de Ràdio 4 coordinat per Enric Frigola amb 14 unitats mòbils i 45 professionals. El president Tarradellas s'apropa junt al micròfon de l'entrada del Palau de la Generalitat i va adreçar la paraula als catalans aquí congregats. Atenció, parla l'equip número 8. Bé, ens trobem just al vell costat del balcó. En aquest moment es demana silenci a la plaça. Parlarà el president de la Generalitat, Josep Tarradellas. Estan els parlamentaris ocupant el balcó totalment. Les forces de seguretat ens impedeixen acostar-nos una miqueta més. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí!
Ja sóc aquí. Perquè jo també vull l'estatut. Te'n recordes? I tant. Un dels dies més importants de la meva vida professional, sí. No impressiona, Sí. Passem a un esdeveniment molt proper i molt trist. Dijous 17 d'agost del 2017, 4:50 de la tarda, molt a prop d'aquí. Una furgoneta blanca embesteix centenars de persones a les Rambles. Així ho expliquen Marc Hernández i Andreu Puig a Ràdio 4. Bona tarda, interrompim la informació i l'entreteniment d'aquest estiu de Ràdio 4 per informar-vos, molt al nostre pesar, d'una notícia que ens ha agafat d'imprevist, una notícia que no teníem constància d'ella, i és que en aquests moments, segons l'Ajuntament de Barcelona i segons els Mossos, una furgoneta hauria atropellat diverses persones a la Rambla de Barcelona fa poca cosa, al voltant de les 5 de la tarda. Per això teniu l'Andreu Vinyes intentant buscar i recollir informació sobre el succés, del que repetim, en sabem molt poques coses encara. Andreu Vinyes, bona tarda. Bona tarda, sí, sabem poques coses. Com deies, els Mossos d'Esquadra han confirmat aquest atropellament massiu a les Rambles de Barcelona per part d'una persona amb una furgoneta de color blanc. Bé, he de dir que estic molt impressionat amb els professionals que m'acompanyeu. Des que vaig conèixer el Cinto La Campana de Gràcia, l'emissora lliure La Campana de Gràcia, quan vaig entrar a Ràdio 4 de la mà de Montserrat Minovis, i només m'ha quedat la conclusió general de que la ràdio és servei, és posar el micròfon a la gent que potser no té a l'abast normalment els micròfons, no? I felicitar-me d'estar tan ben acompanyat. Jaume Serra, director actual de Ser Catalunya Ràdio Barcelona. Jo és que sentint aquests talls de veu veig com, malgrat s'han multiplicat els canals d'informació, la ràdio continua sent imbatible pels grans esdeveniments. És a dir, els atentats de Soler Serrano, els atentats de la Rambla i de Cambrils, la ràdio torna a demostrar ara que és imbatible. Jo crec que ningú com la ràdio va saber explicar el que estava passant amb la precisió del que passava i, a més, capaç de crear l'estat d'ànim que va haver-hi al voltant dels atentats. Jo crec que ningú millor que la ràdio, malgrat els temps, la ràdio, com deia abans, en surt enfortida. En aquest cas esperem que així sigui. La ràdio segueix tenint tota la seva força, la ràdio segueix sent un mitjà sumament interessant, que moltes coses de la ràdio se les està també apropiant quantitat de programació televisiva, que és bàsicament àudio i diàleg, que evidentment la imatge sempre hi aporta un plus indiscutible, i que moltes coses que també estan circulant per internet, el llenguatge sonor també és clau, evidentment, que el llenguatge escrit sempre ens és de gran ajuda, però el llenguatge sonor també és clau. Moltes gràcies per haver vingut al nostre programa. Vicent San Clemente, sotsdirector de Ràdio 4, Jaume Serra, director de Ràdio Barcelona, Ser Catalunya, i Enric Frigola, coordinador de Ràdio Estel. Bona ràdio! Mentre s'apropen en aquest petit escenari de la sala Jacint Verdaguer de l'Ateneu Barcelonès les nostres properes invitades i el nostre proper invitat, ja us les vaig presentant. La satisfacció avui que també ens acompanyi Neus Bonet, degana del Col·legi de Periodistes de Catalunya des del mes de març del 2014 i actualment presentant l'informatiu Catalunya Migdia del cap de setmana a Catalunya Ràdio, i també ha estat directora de programes d'aquesta emissora, com també ho va ser d'Ona Catalana. La Marga Lluc, companya de la redacció d'esports dels serveis informatius de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, directora actualment del programa Més que Esports de Ràdio 4, i retorna l'Albert Malla, que ja l'escoltàvem, director del Cocodril Club a Ràdio Marca i un centenar d'emissores locals, però abans lligat i abans recordat a Ràdio Terrassa, Cadena Catalana, i, per cert, val la pena escoltar les seves memòries radiofòniques, que és la sèrie Una vida de ràdio, Barcelona és ràdio, que ha superat els 100 capítols. Agafo ara d'imprevist a la Marga Lluc. Marga, hola. Digue'm quan creus que dura cada capítol que fa l'Albert Malla. 10 minuts, 15, n'ha fet més de 100. 20, 30, una hora 20, 2 hores, n'ha fet més de 100. Més de 100. La teva intuïció, més d'una hora o menys? Més. 1 hora 20. Veus? Més d'una hora. Es pot escoltar a l'e-box. Sí.
Són 126, al final. No has tingut ganes, Albert, de tornar-los a escoltar tots per comprovar si algun... Sí, vaja, Albert. Perquè permeten que això expliqui que ho vaig fer per mi, pràcticament, perquè en aquell temps, quan va començar aquest programa, quan vaig començar a guardar coses, el 1983 no era tan fàcil com ara, tenir el so enregistrat de la ràdio, no existia internet, no existia els podcasts, i moltes coses, si no estava previst amb anterioritat gravar-la, si passava alguna cosa que valdria la pena mantenir, si es perdia per sempre, si és que no havies previst que algú ho estigués gravant, no? I jo vaig pensar, arribarà un dia que potser et fallarà la memòria, més val que et vagis guardant totes les intervencions que tu creguis especials dels programes que jo feia i dels programes que jo escoltava, de tothom, de totes les emissores, no? I això, bueno, han anat passat els anys, els he anat posant al dia, però era una cosa íntima, diguem, i que només van tenir accés, ja quan va arribar l'MP3 ja era més fàcil fer còpies, i van tenir accés uns quants companys, uns quants amics de professió. Aquesta memòria sonora, la proposta que fa el Cocodril Club i l'altra ràdio, amb les adhesions que cada vegada són més, d'intentar preservar la memòria sonora seria una característica. Això no existeix en cap lloc, això es pot col·locar evidentment a internet, això pot circular, no fa falta parets, és una part que pot posar-se a l'abast de la gent i malauradament si no es fa es perdrà, perquè hi ha moltes coses enregistrades que estan en col·leccions particulars, amb cassets, amb bobines, no amb les fonoteques de les emissores, que tristament en molts casos hi han desaparegut, i que ara el nostre sotsdirector també comentava que una part de la fonoteca de Ràdio 4 també es podrà digitalitzar. Ja que tenim a la degana del Col·legi de Periodistes, Neus, benvinguda. Les més sinceres gràcies en el Col·legi de Periodistes perquè ha acceptat d'adherir-se a la proposta de creació d'un museu de la ràdio, com jo he dit, les més sinceres gràcies als companys d'ofici. Però hi ha una dada que també ara, fora d'aquest tema, m'ha cridat a mi l'atenció de l'Eurobaròmetre, una dada, diguem-ne, per tant, fefaent, seriosa, a Europa, i mirant l'Eurobaròmetre últim surt que a Europa la ràdio arriba a gairebé al 60% de credibilitat per part dels encastats, 60%, enfront del 51% de la televisió, el 47% de la premsa escrita i després, al final de tot, els mitjans en línia, 34%, i les xarxes socials, que encara estarien en una posició més endarrerida. Per tant, podem ser optimistes, i tu que et dediques a la informació, a part de ser degana al Col·legi de Periodistes, és un bon símptoma. És un bon símptoma, tot i que eurobaròmetres anteriors deien precisament una mica el contrari. La credibilitat jo crec que és una cosa que en periodisme és molt fàcil de perdre i molt difícil de guanyar. El que sí té la ràdio i aquesta credibilitat és que potser ha tornat a l'essència del que era la seva raó de ser, com lo és la del periodisme, que és ocupar-se de la gent, donar veu a la gent, abans en parlaven, no? La gent que es veu representada, quan escoltàvem tots aquests fragments històrics, és la ràdio per la gent. Per tant és un mitjà pròxim i per tant és un mitjà que de sempre ha tingut molta credibilitat. Podem ser optimistes i a mi em sembla que és una dada molt important, però que l'hem de saber conservar també, és a dir, tota la tensió a vegades política o la politització de determinats espais radiofònics també fa que la gent moltes vegades s'allunyi d'això, perquè això són dades també que dona l'Eurobaròmetre i no només passa aquí, sinó que ha passat arreu d'Europa. Per tant, optimisme sempre. I la ràdio endavant. El que sí que tenim és, evidentment, com tot el sector periodístic, com tants col·lectius, molts problemes, malauradament, diguem-ne, de feina. No? Molts mitjans van reestructurant les seves plantilles, és una qüestió que no afecta només a l'univers periodístic i que també ens trobem quantitat de dones, homes, joves, valuosos, acabant la formació de tants indrets a Catalunya que es dediquen a la formació de futurs comunicadors i periodistes que no troben vies laborals. El Col·legi de Periodistes també fa una magnífica feina, la Borsa de Treball intenta col·laborar. No? Aquesta potser seria una mica la part, diguem-ne, trista del panorama actual, que també es pot traslladar, evidentment, amb altres oficis. Sí, es pot traslladar a altres oficis i és una part trista i dura, però ara ho deia en Jaume Serra, jo crec que la ràdio s'ha sabut adaptar amb el seu propi llenguatge, ara ha incorporat la imatge, està a totes les xarxes socials, és a dir, s'ha sabut adaptar a la manera de consumir que actualment fa la gent, aquesta una. I la crisi de les empreses periodístiques és veritat que arrossegarà molts periodistes, però segueixen havent-hi molta gent que té ganes d'estudiar periodisme. I és cert que, m'ho permetrà el senyor Margarit, amb permís dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, cada any veiem experiències d'escoles on la ràdio és una eina més educativa i per tant això també fa
que jo crec que d'una manera o d'una altra, és a dir, el nivell de contractació o els conglomerats de grans empreses seran els que seran, però hem de tenir fe en el periodisme, en l'ofici. Una de les coses més positives que ens ha passat a la present temporada radiofònica avui és fer aquest programa acompanyat de tants magnífics professionals del mitjà i d'institucions. És una satisfacció perquè qui fa l'altra ràdio d'estar avui tan ben acompanyat, però fa poques setmanes vàrem emetre 3 reportatges fets pels nois i noies de l'Institut Quatre Cantons, segon d'ESO, que van fer 3 magnífics reportatges per l'altra ràdio, que els van treballar durant unes quantes setmanes i que quan van venir a l'emissora a les 8 del matí a Roc Boronat 127 els van enregistrar en fals directe. L'actitud magnífica vol dir que, evidentment, com després podrem comprovar a la segona part d'aquest programa, el llenguatge radiofònic, el llenguatge sonor és una eina també de motivació, d'aprenentatge, que molts mestres catalans fa anys que l'estan conreuant i el nostre programa també ho està divulgant. Marga, hi ha una cosa que a mi, diguem-ne, em crida encara l'atenció, no és ja la quantitat de periodistes dones, com seria el teu cas, que esteu treballant per sort amb els esports, el teu cas ets jove però ets veterana, diguem-ne, de l'ofici, sinó és més la poquíssima presència, l'altre dia t'ho comentava jo als corredors al Roc Boronat, ara no sé per què em sortiria Passeig de Gràcia, però no. Ja fa uns anyets, m'equivoco. A Roc Boronat 127 és la poquíssima presència de l'esport professional femení, que jo crec que és una vergonya, en qualsevol programació esportiva temàtica, amb informació, hi ha esportistes, en el cas català, que cau l'ànima als peus perquè tenen un nivell extraordinari. És una realitat. Per què hi ha encara aquesta mancança? I aquesta discriminació clara i la societat ho accepta tranquil·lament. Mira, si tu em vas parlar que comentaríem una mica aquests temes i he estat mirant una mica i la veritat és que jo mateixa m'ha sobtat el fet que he llegit que segons un estudi només hi ha un 4% de la informació esportiva que es fa als mitjans és dedicada a l'esport femení. És evident que falta moltíssim i això que ha millorat força, perquè tu deies i t'ho agraeixo que sóc jove, però farà 30 anys que em dedico a la informació esportiva, va ser l'any 1988 quan vaig començar, per tant són 30 anys i ha millorat força, però encara està molt lluny. I això que jo crec que pas a pas això anirà canviant, sobretot perquè tu deies, hi ha moltes esportistes dones, femenines, que estan assolint èxits importantíssims. Jo, per exemple, he estat a diversos Jocs Olímpics i els últims que vaig anar, que van ser els de Londres, de l'any 2012, doncs es van guanyar, la delegació espanyola va guanyar 17 medalles i 11 van ser de dones. I jo recordo estar a Londres i cada vegada que havíem d'informar sobre una medalla dèiem una dona, o sigui, la Mireia Belmonte, la Ona Carbonell, les de la natació sincronitzada, però també les de l'equip d'hoquei femení, de l'equip moltes, o sigui 11. I tot això ens hauria de fer reflexionar en aquest sentit, no? Cadascú ha de posar el seu granet de sorra, nosaltres ho intentem al Més que Esport. El Més que Esport obre també la temàtica a altres esports, sí, no? Altres esports dels que tampoc no es parla gaire, perquè estem parlant que es parla poc de les dones esportistes, però també hi ha molts esports que queden molt residuals. Interessant, és una ràdio pública i també destacar el paper, ara teníem el director de la Corporació Ràdio i Televisió Espanyola a Catalunya, en Carles González, destacar el paper també d'un teledeporte que és veritat que mica en mica va obrint la finestra a l'esport femení, evidentment, que és una problemàtica no només d'una corporació, sinó que és una temàtica que la societat encara ho accepta. Jo sempre destaco el meravellós equip de waterpolo femení del Sabadell, amb un palmarès extraordinari de campiones del món, de clubs, de campiones d'Europa, dins la selecció espanyola, medalles olímpiques, no només perquè guanyi la lliga de waterpolo femení. Està claríssim, dones que estudien, dones que treballen, dones de màxim nivell esportiu, en algun cas en palmarès molt superior als jugadors del Futbol Club Barcelona d'homes, no? I això evidentment és flagrant, no tot es pot posar a la mateixa balança, però és un tema que caldria, evidentment, esperem que en poc temps solucionar. I una última curiositat esportiva, quan creus tu, fes-me una previsió, que una gran emissora pública o privada col·loqui com a narradora, no a peu de gespa ni com a analista, una dona fent la transmissió d'equips significatius al Madrid, al Barcelona, l'Espanyol de primera divisió, la narradora, la que porta la narració. Sí, t'entenc, perquè fins ara no... Aventura't. Un any no ho sé, però jo crec que estem més a prop de que això passi, no? Fins ara no hi ha hagut, és cert, no conec cap dona que així... T'haig de dir que a mi m'ho van proposar una vegada, però la veritat és que jo crec,
sincerament crec que si fins ara no n'hi ha hagut... Ara les noies fan molt més esport que abans. I ara les noies juguen més a futbol que abans. M'estàs parlant de futbol, no? Bàsicament. Sí. Les noies juguen més a futbol. Per fer una narració, jo crec que és important haver practicat aquell esport. Miguel Ángel Valdivieso va practicar el futbol, tu que el vas conèixer? Tots els nens alguna vegada han jugat a futbol. El senyor Josep Félix Pons va practicar el futbol? Sí, a tots ells els vaig conèixer molt. El senyor José María García va fer gols en futbol sala, sí. Sí, segur que sí, però potser el camp li venia una mica gran i no arribava a l'àrea contrària. Amb això és que cada vegada n'hi ha més dones que fan esport, més dones que informen d'esport, cal conèixer l'esport des de dintre i que un any no te'l sé dir, però ja arribarà. Quin esport has practicat? Quin esport he practicat? Doncs molt seguit i molt cap, però he jugat a tennis, a mi m'agrada molt la gimnàstica, he fet gimnàstica... I no, molta activitat. Ara faria, ja t'ho dic, si fos jove ara, més jove, faria molt esport, segur, però la meva època no era tan fàcil. En el cas de l'Albert Malla, jo t'he escoltat sovint, tu que estimes tant el mitjà de comunicació, per això fem aquest programa el dia d'avui, va néixer mano a mano l'Albert Malla, aquest qui us parla d'alguna manera ja fa uns quants mesos, ho podem descobrir. Volíem, amb la Ràdio Barcelonina, homenatjar a Lluís Segarra, com ha agradat clar i palès, i ens agrada molt que ens hàgiu acompanyat en aquest programa, i volíem insistir en la demanda del Museu de la Ràdio, i jo crec que complim les expectatives, no? Albert, el nostre somni avui s'ha fet realitat. Però tu, a part de l'estimació del mitjà claríssima, s'ha dit a bastament, tens també una visió crítica però amb arguments. Fes-me ara una mica aquesta visió crítica constructiva de la ràdio del present, potser una mica en comparació amb coses bones que hi havia de la ràdio del passat, sense ser un nostàlgic perquè estàs plenament en actiu. Home, jo crec que el millor, això és obvi, el millor de les noves tecnologies vinculades a la ràdio és que ara el nostre somni, que no ens podíem ni imaginar els que vam començar ja fa 40 anys, és que ens poden escoltar des de qualsevol lloc del món i que gent de poblacions potser molt petites i que se'n van per feina o pel que sigui a l'altra punta del món poden seguir les informacions de la seva pròpia emissora local des de qualsevol lloc i evidentment la possibilitat d'escoltar el programa en diferit. Els podcasts, això és una meravella, és trencar la dictadura horària i escoltar les coses quan et vinguin bé. Això és positiu. Ara, això és el positiu. Jo, com a negatiu, ja ho ha comentat abans algun altre company, per als professionals hi ha poca feina en general i mal pagada si és que es paga. Hi ha molta gent treballant de franc i que consideren que la ràdio és un hobby i jo crec que la gent que fa una feina té que cobrar-la i això està passant una mica en moltes emissores, està passant a la història. I com a negatiu també tècnicament, parlo del dial que conec més, que és el dial de Barcelona, hi ha moltes emissores, no sé si alegals, il·legals, pirates, no ho sé, però sé que són emissores que estan interferint altres emissores que jo vull escoltar i no puc, perquè estan a sobre, perquè no respecten la separació mínima. Això no sé com es podria arreglar. Jo no sóc partidari de pagar la FM, perquè jo crec que seria un desastre econòmic per les emissores i que marejaria molt a l'audiència. Però no sé si es podria arreglar d'alguna manera, posar ordre aquí, perquè la llibertat d'expressió també hi ha la llibertat d'audició, i jo a vegades no sóc lliure per escoltar el programa que a mi m'agradaria perquè hi ha una altra emissora a sobre que l'està tapant. Una pregunta que sempre també amb els seus invitats li agrada fer a l'Albert Malla amb la seva sèrie Una vida de ràdio, li faig també ara a la Neus Bonet per acabar i a la Marga i a tu Albert, però que siguin unes respostes molt breus. Aquell record radiofònic, no? Us deixo ara 3 segons, ja que sou de l'ofici. 1, 2, 3. Neus Bonet, algun record? Personal, no professional, eh? Personal, haver treballat amb ell a la cadena 13 on ens vam conèixer, jo ja el seguia, i vam tenir l'oportunitat de fer un programa al matí, que es deia la 13 en forma. La 13 en forma, sí, això va ser un luxe. Albert, el teu record. Un record com a professional o com a oient? Digue'm com oïdor, tu, que has escoltat com a oïdor, els primers records de ràdio que tinc són la senyora Fortuny al matí per Ràdio Espanya i la senyora Francis a la tarda perquè era el que escoltava la meva mare i de rebot ho havia d'escoltar jo. Vas aprofitar algun consell? No, però això, al poc temps ja vaig decidir què volia escoltar i van ser els contes de tambor a Ràdio Barcelona del gran Armand Matías Guiu, que no hi he entès mai, ara no tenim aquí, m'imagino, cap directiu d'aquella època, però els posaven a les 12 els contes, i a les 12 quan sortíem del col·le, sempre els enganxàvem començats, anàvem corrents, fent carreres pel carrer, no? Però molt maco. I la Marga Lluc?
És que els meus records de la ràdio són de sempre. És el meu pare, és el Joan Lluc, ara diu l'Armand Matías Guiu, era el meu oncle, marit de la meva tieta, germana del meu pare. La ràdio és sempre, la ràdio és casa, la ràdio és vida, sóc jo. La ràdio forma part de la vida de la Marga Lluc, la ràdio forma part dels companys d'ofici que estem al meu costat, la Neus Bonet, l'Albert Maia, la ràdio forma part de moltes persones que esteu avui aquí perquè us estimeu aquest mitjà de comunicació. La ràdio forma part de les vides dels oïdors, de les oïdores que en aquest instant esteu escoltant Ràdio 4. Aquesta és la gran característica d'aquell mitjà de comunicació. S'estima la ràdio i difícilment s'estima moltes vegades la televisió o la premsa escrita. Per alguna cosa serà. Albert, Neus, Marga, que vagi molt bé, gràcies per estar al programa especial i fins una propera ocasió. Gràcies a tu. Gràcies. Adéu. El nostre programa sempre ha tingut una creença. La ràdio és una feina d'equip. La ràdio és una feina de persones que es posen davant del micròfon, però també de persones que fan altres feines. Seu al meu costat, es posa els auriculars, en Xavi Garcia, tècnic de so de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, amb qui hem fet unes quantes edicions de l'altra ràdio. Xavi, benvingut al programa. Unes quantes, ben trobat, gràcies. En representació dels col·lectius que no són habitualment tan valorats, injustament. Fem allò de l'1, 2, 3, respondo otra vez. 1, 2, 3, vinga, tempo. A banda de persones que es posen davant del micròfon, altres professionals, altres oficis i funcions d'aquests professionals a la ràdio contemporània. Fas el tic-tic? Va. Tècnics de so, sens dubte, depenent de si són tècnics de so de control central, d'exteriors, hi ha productors, hi ha gent d'administració, hi ha guionistes, hi ha... Més, em deixaria algun més, però deixem-ho aquí de moment. Per un tècnic de so creatiu com tu, la millor cosa de treballar a la ràdio? La millor cosa de treballar a la ràdio? És que jo no treballo a la ràdio, jo jugo a la ràdio. A mi em deixen jugar. Pensa que tens el responsable de l'emissora, el responsable de la corporació, els oïdors que escolten la teva feina... Però directament jo tinc la millor feina del món. O sigui que ara l'Enric Martí i l'Alejo del Peral estan jugant? Sí, perquè ens agrada molt la feina que fem. Mira com em mira l'Enric Martí. Ens agrada molt el que fem. Què és el millor? Doncs poder-te expressar, poder trobar músiques, poder aquell relat, aquell conte, aquella cosa que tens, donar-li la teva aportació artística, creativa. Doncs gràcies a tots els professionals que feu possible també aquest mitjà de comunicació que és el món de la ràdio i, si et sembla, tornem a formular una reivindicació que sovint diem al programa. Tots els premis que guardonen programes i professionals de la ràdio haurien de tenir categories fixes per distingir en cada edició, no de manera puntual, alguns professionals que no es posin davant del micròfon. Fa molts anys que ho hem dit i ho tornem a dir en el dia d'avui. Totalment d'acord. Xavi, a tu, a tots els companys d'ofici del món radiofònic que no esteu davant dels micròfons, gràcies per la vostra feina. És un plaer. És de justícia també fer un fort aplaudiment a tots aquests companys d'ofici que us el demano. Mentre tancarem la primera edició d'aquest programa especial, primera part, en aquest cas amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio 2018 que estem fent a l'Ateneu Barcelonès, amb un nou tema dels Alma de Boquerón. El tema es diu Alma de Boquerón i per tant els identifica musicalment. Bona rumba i bona ràdio! naufragar y que arrastre la vida, no sucumbir al son del rebaño y al día a día. Cuesta seguir soñando cuando la noche llega vencida, tras la jornada maratoniana de arriba abajo y vuelta para arriba. Duro tirar pa'lante cuando no hay nada que no te espante, en este mundo cínico y cruel que dice la tele que formo parte. Yo pensando en romper la fila,
yo pensando en secuestrarte, ir a ese mundo que un día soñé que querría estar cuando fuera grande, que aún me está esperando. Juntos podemos cambiarlo. Si gustas esta canción es que tienes alma de boquerón. La gente normal anda por los bares bebiendo medias verdades. Si pasa de todo a 100 y sabes comprar un vermo a granel, canta con el alma, canta mi amor. Poporro popó, que no hay que olvidarse jamás lo que un día querías. Si ves que la vida aprieta, afloja la hebilla y saca barriga. El niño que un día fuiste más listo que tú porque ya sabía. Jamás que pueda reír, más divertida pasa la vida. Pero aún me está esperando. Juntos podemos cambiarlo. Si buscas esta canción es que tienes alma de boquerón. La gente normal anda por los bares bebiendo medias verdades. Si pasa de todo a 100 y sabes comprar un vermo a granel, canta con el alma, canta mi amor. Poporro popó. Alma de boquerón, tienes alma de boquerón, Arza, tienes alma de boquerón, tienes alma de boquerón, tienes alma de boquerón, tienes alma de boquerón, Arza. Si gustas esta canción es que tienes alma de boquerón. La gente normal anda por los bares bebiendo medias verdades. Si pasa de todo a 100 y sabes comprar un vermo a granel, canta con el alma, canta mi amor. Poporro, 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 poporro. Esta canción es que tienes alma de boquerón. La gente normal anda por los bares bebiendo medias verdades. Pasa de todo a 100 y sabes comprar un vermo a granel, canta con el alma, canta mi amor. Poporro, popom. Estem a l'edició 2270 de l'Altra Ràdio. La fem un 13 de febrer del 2018 amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio. Des de la sala Jacint Verdaguer de l'Ateneu Barcelonès. Gràcies a l'Ateneu Barcelonès per totes les facilitats que ens ha donat. Moltes gràcies també a totes les persones que amablement heu vingut en aquesta sala Jacint Verdaguer a veure com fem l'Altra Ràdio des del carrer Canura número 6 a la ciutat de Barcelona. És un goig veure que aquesta sala està plena i que ens esteu acompanyant. Entrem a la segona part del programa especial que fem, en aquest cas, Maria Àngels Pastor, acompanyada de la Jenny Boniquet a la producció, Enric Martí, Alejo del Peral al servei tècnic del servei exterior i control de so, i Cinto Niqui a la direcció i presentació.
Doble programa que estem fent des de l'Ateneu Barcelonès. És una trobada de professionals de diferents emissores, representants d'institucions relacionades amb la ràdio, i des de l'altra ràdio estem fent la proposta de creació d'un museu de la ràdio a la ciutat de Barcelona. És ara en Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona, ADXB, una entitat que aviat complirà 40 anys, qui llegeix el manifest en favor de la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona en aquest Dia Mundial de la Ràdio 2018. Aquest manifest, en el moment que estem fent el programa, compta amb 189 adhesions que ja s'han superat, perquè fora teniu uns fulls que els assistents podeu també signar i mostrar el vostre suport. I és que ens escolteu per Ràdio 4 ho podeu fer a la web del programa altraradio.cat, altraradio.cat. Bona nit. Aquest és el manifest en favor de la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona. Els programes Altra Ràdio, creat en 1980, i Cocodril Club, en 1993, demanem la creació d'un museu de la ràdio a Barcelona, un centre didàctic i lúdic dedicat a preservar la memòria sonora del mitjà radiofònic, a la construcció d'un relat històric dels seus professionals i al foment de l'ús del llenguatge sonor com una eina expressiva i creativa. Les 7 grans línies d'acció del centre podrien ser la recopilació del material sonor, programes, podcasts, la personificació de la història mitjançant els grans noms de la ràdio, la difusió de l'ús del llenguatge sonor com un element més de l'expressió i la creativitat dels ciutadans del segle XXI, el recull arqueològic del material tècnic, receptors antics i aparells de baixa o alta freqüència, la història de la ràdio i de la distribució de l'àudio a internet i la telefonia mòbil com a mirall dels canvis a la societat, l'aplicació de la intel·ligència artificial a la ràdio i la difusió de l'art sonor contemporani i la promoció de la radioafició. Aquesta petició es fonamenta en la gran tradició que té la ràdio a Catalunya i la seva contribució notable a l'ús de la llengua catalana. La primera emissora privada de l'Estat és Ràdio Barcelona EAJ1 de 1924. Ràdio 4 i Ràdio Olot ofereixen tota la programació en català des de l'any 1976. La deganes de les emissores municipals són Ràdio Arenys i Ràdio Rubí, creades en 1979. La primera ràdio lliure va sorgir a Barcelona en 1979, Ona Lliure. Ràdio Ràpita, en 1990, del CEIP Sant Domènec de la Ràpita a Santa Margarida i els Monjos, és l'emissora escolar més antiga. A internet, dins de Ravalnet, 1998, la xarxa ciutadana del Raval de Barcelona, immediatament s'hi van produir projectes com la ràdio del CEIP, Drassanes i Raval Mèdia. Signat a Barcelona, 13 de febrer del 2018, Dia Mundial de la Ràdio. A la primera part del programa hem tingut la tinenta d'alcaldessa de Drets Socials a l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Laia Ortiz, i hem demanat que traslladi aquesta proposta a l'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona per tal que tingui a bé de considerar-la. Insisteixo que qui vulgui expressar el seu suport ho pot fer encara els que escolteu Ràdio 4 a altraradio.cat, altraradio.cat, i els que esteu presents a l'Ateneu en els fulls que trobareu a la sortida d'aquesta sala Jacint Verdaguer. De moment han donat suport, entre altres, hi ha el Col·legi de Periodistes de Catalunya, l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, Ràdio Associació de Catalunya i professionals com Rosa Maria Calaf, Maruja Torres, Núria Ribó, Enric Calpena, Xavier Solà, Jordi Margarit, Marta Puertolas o Carmen Juan. Gràcies a Francisco Rubio de l'ADXB per llegir aquest manifest, i una de les entitats, ho acabo de dir, que s'han adherit al nostre manifest és Ràdio Associació. Seu, en aquest cas també aquesta taula, al meu costat, en Jordi Margarit, director adjunt de RAC1, president de Ràdio Associació. Benvingut, Jordi. Què tal? Bona tarda, bona nit. I un dels trets característics de la ràdio contemporània és precisament aquest, que al dial de freqüència modulada hi ha una presència prou significativa de la llengua catalana, en aquest cas molt més equilibrada que, per sort, en el cas radiofònic, que la premsa escrita, que el cinema, que la televisió, on les diferències són notables. Clars exemples d'aquesta presència del català serien Ràdio 4, Catalunya Ràdio, en aquest cas RAC1, com a emissora privada líder d'audiència en català a l'actualitat, però també hi ha l'antecedent de Ràdio Associació de Catalunya, que va emetre en català des de la seva creació l'any 31 fins que la van clausurar l'any 1939, malauradament. El primer que em parla a mi de Ràdio Associació de Catalunya és l'Enric Frigola, als anys 70, principis dels 70, quan dirigia el programa de Legió d'Honor a Ràdio Espanya. Jo hi anava amb una guitarreta i anava a cantar. Els meus inicis en un estudi de ràdio era així. Així el teu fill canta perquè li ve del pare? No ho sé. Sí, o de la mare? No ho sé, vés a saber. Canta, ell canta. Bé, doncs, i ell em diu, escolta'm, aquests estudis saps tu de quan eren, de com eren?
eren els estudis de Ràdio Associació, que l'any 39 es veu obligada a canviar la seva denominació. Jo crec que és l'única emissora a tot l'Estat que li van fer canviar la denominació per republicana, roja i separatista. Bé, dit això, evidentment les seves emissions van ser en català sempre, del 31 al 39, a més creant un lèxic en català. Fixeu-vos en un avatar com era la Guerra Civil, i es havien d'inventar expressions i ser-hi al peu del canó, mai millor dit. Jo voldria lligar amb una qüestió, Cintu, que deies abans, que era el tema dels reconeixements a la gent que no està davant del micro, sinó darrere del micro fent les diferents funcions, i que els premis haurien de tenir aquest tipus de categories. Ja que parlem de ràdio en català, ja que parlem de premis, on has parlat tu, aquí em veig uns quants de premiats pels Premis Ràdio Associació, el mateix Enric Frigola, la Neus Bonet, tu mateix Sintoniqui, l'Albert Malla, que acaba de sortir, que sou dels propulsors d'aquest museu. Jo voldria dir-vos dues coses. Una és un anunci i l'altra, l'anunci podria venir que estem convocats la 18a edició, ja som majors d'edats al Premis de Ràdio Associació, on els diferents accents, recordes el nom d'accents, Neus? Accents del català hi són presents perquè hi són des de València, des d'Andorra, des de les Illes, Catalunya Nord, etc. No és que vingui a fer promoció ara dels premis, no és aquesta la funció, però sí que tens tota la raó de que sovint la gent que està al darrere dels micros ningú se'n recorda. Els Premis Ràdio Associació han premiat el Sergi Cotillas, precisament com a tècnic, la Núria Ventura com a productora, i fixa, no és amb un premi d'una categoria que podria ser considerada per alguns com de segona divisió, sinó que han estat els premis del millor professional. Per tant, la consideració aquesta, jo no només no recullo el guant que acabes de deixar sobre la taula, sinó que d'alguna forma ja ens l'hem posat, aquest guant. No? I el segon anunci... Deixa només fer un matís. Jo he dit, i els dos premis s'han dit al programa, no recrimino res, jo he dit que fos no de manera ocasional, sinó que fos en cada edició. Molt bé. Perquè el guant torna a estar sobre la taula. Conec aquestes dues qüestions i és de justícia dos magnífics professionals i és de justícia dir que Radio Associació ha fet aquestes dues distincions, però que ho fes cada any. Vinga, doncs està el guant sobre la taula, i l'anunci que et volia fer és que de cara al museu, que hi és, m'agradaria molt anunciar que, esclar, amb 18 anys de premis tenim un arxiu sonor important del que és el que aquests 18 anys s'ha fet a la ràdio en català arreu de països catalans, per entendre'ns, i ràpidament. Aquest arxiu és a disposició del Museu de la Ràdio en tan bon punt es posi en marxa. O sigui, el teniu a la vostra disposició, que jo crec que serà un element important. Què no val a dir el tema del català que em proposaves de parlar, Cintu? No sé si tinc prou... Seré molt ràpid. Jo sempre he pensat que si la ràdio en català triomfa en aquest moment no és per ser fet en català, o no només és per ser fet en català, és perquè es fa la millor ràdio que es fa en aquest moment en el país, és en català. Si no fessin bona ràdio, ni català ni punyetes, Bona reflexió en Jordi Margarit, company d'ofici, director adjunt de RAC1 i també president de Ràdio Associació. Gràcies per estar també avui al nostre costat. Enhorabona. Estàvem parlant ara de la gran presència del català als mitjans de comunicació radiofònics. En gran part també es deu a que dels 947 municipis catalans, 209 tenien emissora municipal a finals de l'any 2014, però malauradament del 2009 al 2014 van deixar d'emetre 34 emissores. Cal destacar el paper de la ràdio municipal, cal destacar el paper de la ràdio local, i ara entrem en aquest bloc del programa de les emissores municipals, les emissores locals. Saludo i dono la benvinguda i les més sinceres gràcies que estiguin avui en el nostre programa especial en Sergi Vicente, director de BTV des del mes de gener del 2015, abans corresponsal de televisió de Catalunya a la Xina. Benvingut. L'Oleguer Forcades, director de Sants 3 Ràdio. Benvingut també, Oleguer. Bona nit. Ben retrobat, no fa gaire també vam coincidir al programa amb motiu dels 20 anys de Sants 3 Ràdio. L'Alba de Gide, secretària de l'Associació Juvenil d'Amics i Amigues de la Ràdio d'Horta Guinardó, l'entitat que gestiona Boca Ràdio. Com estem, Alba? Bona nit i benvinguda també al nostre programa. Comencem una mica pels companys de les emissores municipals, en el cas d'en Sergi Vicente, director de BTV. Una emissora relativament jove en el món radiofònic, no? Perquè va tancar
Com Ràdio el 2012 va haver-hi una programació de la xarxa, però a partir de l'inici del 2014 és quan Freqüència Barcelona 91 de la FM va ser deixada la seva gestió per part de la xarxa de comunicació, la va passar a gestionar l'Ajuntament de Barcelona, va començar a fer programació pròpia i des del 31 de gener de l'any passat la ràdio i la televisió municipals han passat a identificar-se amb la marca BTV en minúscula i han renovat la seva programació. Una curiositat, perquè això de la minúscula no és gratuït. Ara hi ha hagut el concurs controvertit dels carnavals de Cadis. Jo sóc un gran seguidor. Venen al Liceu, al Cor de Prado, venen al Liceu, Chirigotes, ve al Liceu el quartet que va guanyar enguany, que és el quarteto que es diu Comando A minúscula, un gran quarteto satíric i còmic. Això de la minúscula. En el vostre cas, per què la minúscula? Això són coses dels dissenyadors. Nosaltres organitzem un concurs per renovar la nostra imatge corporativa, que a més ha estat un concurs modèlic, això dit per l'ADG-FAT, amb la qual el vam tirar endavant, i la proposta guanyadora va ser aquesta. Però sí que és veritat que volíem fugir no fugir, tampoc renegar, però sí que consideràvem que la paraula Barcelona estava saturada i per tant no ens afavoria des del punt de vista del posicionament. A part volíem unificar i per això vam dir necessitem un nom que sigui transversal independentment de si fem ràdio, televisió, si anem per xarxes, etc. Contents d'aquesta marca? Sí, molt contents i de fet tenim molt bona resposta. I pel que seria una mica ara tu com a gestor d'aquests mitjans municipals, accions que tu preveus de futur, sobretot en el que seria l'emissora radiofònica, no? És la pregunta del milió. Jo recordo a Corea del Nord només tenien la ciutadania només tenen una freqüència i no pots moure la rodeta. Diguéssim, aquí el panorama de ràdios sortosament per nosaltres és molt ric i per tant quan això arriba a BTV ens cau del cel, com si diguéssim, aquesta freqüència que antigament pertanyia a la Com, cau però amb un pressupost molt reduït i perdoneu que faci aquesta reivindicació. Abans l'Enric Frigola deia no es pot fer una cosa de qualitat si no tens un mínim de pressupost. L'Albert Malla també lamentava que molts professionals només tenen opció de fer ràdio si es considera que és una mica com un hobby. Nosaltres estem en aquest impàs, som una ràdio molt jove, però ja tenim molt pocs diners per fer televisió, imagina't per fer ràdio, i en aquests equilibris estem, sempre intentant no perdre aquesta identitat de Barcelona i de proximitat, per descomptat. I pel que fa a la televisió, aviat farà un any que des del maig del 2007 veu entrar la plataforma de pagament Movistar Plus, abans també estàveu a Vodafone One. Costa molt entrar en aquestes plataformes tancades de pagament a una estació, en aquest cas local com seria BTV? Una mica quin balanç tu podries fer? Sí, perquè diguéssim, quan nosaltres entrem a la plataforma ja tothom hi era i responia a contractes anteriors de quan hi havia, en el cas de Movistar, de quan hi havia Canal Plus, i per tant totes les televisions que havien decidit ser-hi ho havien fet molts anys enrere. Nosaltres arribem tard a això i per tant ens costa negociar. Ells són un club i diuen si vols ser-hi has de negociar-ho. Ens va costar, no estem en una posició molt bona, estem en el 160 de Movistar, però crec que és important ser-hi perquè cada cop més el consum, tant el de la ràdio però també el de l'audiovisual, és més fragmentat, no? I per tant has d'intentar ser una mica tot arreu perquè tothom et pugui accedir als teus continguts. Les emissores municipals queda clar que són legals, n'hi ha per sort moltes a Catalunya, malauradament, com hem dit, se n'han tancat unes quantes en els últims anys, del 2009 al 2014, 34 en concret han deixat de funcionar, és veritablement una llàstima pel nostre sistema de comunicació local, però hi ha altres emissores que són les emissores del tercer sector, molt diverses, molt variades, i algunes evidentment amb un clar afany lucratiu que és molt evident que poden mereixer algun tipus de sanció de tancament, però hi ha un col·lectiu d'emissores sense ànim de lucre que també fan una magnífica feina. Avui en tenim dues representant en aquest tercer sector. Una seria Sants 3 Ràdio, aquesta emissora que plega 150 persones setmanalment fent programes al barri de Sants. Però avui no parlem tant de Sants 3 Ràdio, la Guia ho hem fet abastament fa poc felicitant-vos pels 20 anys, sinó des del tercer sector, tu que fa tants anys que hi estàs, quina seria la demanda d'emissores netes com vosaltres, sense afany lucratiu, els companys que ara tindrem de Boca Ràdio, no? Una situació encara de legalitat. Doncs una regularització definitiva del tercer sector i no condemnant-nos, com a vegades es pretén amb aquesta regularització,
a la marginalitat, és a dir, nosaltres pretenem ser tercer sector per ser un tercer sector. El tercer sector no té per què no ser un sector que també pugui tenir algun tipus de professional, que pugui tenir una dignitat en les seves emissions, en la seva part tècnica, i per tant moltes vegades quan pensem en el tercer sector pensem només doncs, amb la gent que s'hi d'entitats, com és el nostre cas, doncs, que s'hi pot dedicar en el temps lliure, però jo crec que tenint en compte doncs, tota la gent que actualment doncs, surt de periodisme, doncs, seria un bon lloc doncs, també per ser escola, però també perquè hi hagués una mínima base professional. Cal dir que a l'estat espanyol, que hi ha un Pla Tècnic Nacional de Freqüències, hi ha una llei de 7 de 2010, de 31 de març, la Llei General de la Comunicació Audiovisual, aprovada pel ple del Congrés, que dedica el seu apartat, el seu article 32, a regular els serveis de comunicació audiovisual comunitaris sense ànim de lucre. Aquesta regulació des del 2010 no s'ha dut mai a terme. Hi ha hagut diferents intents també per part de la Generalitat de Catalunya sense arribar a quallar, perquè fa falta primer evidentment l'adopció de l'Estat, que és qui regula les freqüències. El tercer sector és un sector que a Catalunya té tradició des de 1979, com hem dit en el nostre manifest de creació d'un museu de la ràdio, quan es va crear Ona Lliure, la primera ràdio lliure, justament al mateix moment que van néixer les emissores municipals. En el cas de Boca Ràdio, l'impulsa l'Associació Juvenil d'Amics i Amigues de la Ràdio d'Horta Guinardó, que es crea el 95 i gestiona Boca Ràdio des del 2005, amb una voluntat, segons dieu vosaltres, en el vostre web i amb el vostre manifest de donar sentit a la feina que feu, de transformació social en àmbits com feminisme, interculturalitat, comunitat i joventut. Alba, encara 2018 la ràdio, ni que sigui distribuïda per internet, útil per aconseguir aquesta transformació social? Doncs sempre que ni que sigui una persona, que es pugui arribar a una persona, jo crec que la feina ja és necessària i val la pena, no? I també sobretot és una manera de que les joves que puguin haver cursat periodisme o no, que tinguin inquietuds per la ràdio, entrin i puguin adoptar aquest discurs o que s'hi sentin còmodes i per tant transmetre-ho a través de les ones, que és en aquest cas, no? Però és la importància de que la gent jove doncs, mostri aquest interès i que també digui la seva, no? Perquè moltes vegades... Segueix venint gent a voler fer ràdio, ara que sembla que d'alguna manera és per interès per aquesta qüestió, amb els anys que ja porteu actius des del 2005, noteu que costa omplir els forats de la programació? En un sentit tècnic, no? Quantitatiu, en un sentit quantitatiu. Si ho valorem com una ràdio comercial, aleshores no omplim els buits, però com preferim potser no omplir-los... Qualitat. Exacte, preferim fer un programa on poder portar a entitats que tractin feminisme o altres temes i fer un programa potent, ni que sigui mensual. Quanta gent pot fer programació setmanal a Boca Ràdio en aquest 2018? Doncs crec que hi ha un programa setmanal que regularment sí, no falta mai, però normalment són quinzenals, també perquè com és... I apleguem al voltant de quantes persones? Ni que sigui cada mes, aproximadament. Parlem d'un col·lectiu de quants joves i persones que volen col·laborar amb vosaltres? Doncs som unes 30 i escaig persones de joves que participem de Boca Ràdio i el fet de formar part del Consell de la Joventut de Barcelona ens permet teixir una xarxa amb altres entitats i portar-les i que diguin la seva. Oleguer, una de les millors coses que a tu t'ha passat estant al capdavant de Sants 3 Ràdio. Mira que n'heu fet en 20 anys, però que et vingui ara ràpidament a la memòria. D'utilitat, de servei públic, de cosa emotiva, de persona que no haguessis mai esperat alguna qüestió. Jo te'n dic una perquè us conec la història que t'hauria sorprendre. Va haver-hi un donant d'una unitat mòbil, un mecenes que els hi va donar una unitat mòbil a Sants 3 Ràdio. Clar, tu t'hauries sorprendre perquè et va agafar d'imprevist. Però alguna altra cosa, que no sigui fins i tot material. Alguna de les millors coses que durant 20 anys a tu t'ha passat per estar al capdavant d'una emissora com és Sants 3 Ràdio. Unes paraules d'un oient que quan ens van tancar, quan ens van precintar, me'n recordo que va trucar en directe, en aquell moment hi havia tota una sèrie de polítics a la mesa, i va explicar que era una senyora del carrer Galileu, que era cega, i va explicar el que significava per ella la ràdio local i el que significava que nosaltres expliquéssim la festa major en aquell cas. Ja que em treus el tema dels polítics, acabem amb el Sergi Vicente. Difícil des d'un mitjà municipal, que li pot passar a qualsevol mitjà municipal de Catalunya, la coexistència del professional periodista amb els polítics que van canviant evidentment segons els governs municipals, o no tan difícil com semblaria d'alguna manera?
Bueno, no sé, en el cas... En el cas vostre de BTV. En el cas d'altres mitjans, no sé, en el cas de BTV crec que tenim un model exemplar despolititzat i que permet la pluralitat i la independència editorial i ho hem de celebrar i que duri molt de temps. Doncs contents avui de tenir companys d'emissores municipals, companys i companyes d'emissores del tercer sector, com a Sergi Vicente, director de BTV, Oleguer Forcades, director de Sastres Ràdio, Alba Lejide, de Boca Ràdio. Que us vagi molt bé les vostres singladures radiofòniques. Moltes gràcies. Sí, sento. Tots i totes heu anat alguna vegada a escola i si sou mestres i aneu cada dia. Entrem en el bloc que dediquem a la ràdio escolar. Des de l'any 2005 el mestre Pitu Martínez, que seu aquí al meu costat, forma part de l'equip de l'Altra Ràdio i amb ell fem des del 6 d'octubre del 2007 l'Altra Ràdio Escola, un espai que demostra com els mestres catalans fan servir el llenguatge sonor per millorar i motivar l'aprenentatge dels seus alumnes de qualsevol edat. Pitu, benvingut. Hola, sí, tu. Et deixo 30 segons per presentar la nostra invitada. Mira, avui hem portat una persona que a més l'heu esmentat, encara que només heu esmentat el seu centre, que és el CEIP Dressanes. Ella va començar a treballar a la ràdio en aquell centre i jo la conec i he passat per 3 centres i no sé què passa, però a cada centre on va hi ha ràdio. L'Anna Pérez, benvinguda, Anna. Molt bona nit. Una mestra que ha impulsat les tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement a l'escola, en el cas d'internet, com deia en Pitu Martínez, des de Ravalnet l'any 1998 fins al dia d'avui. Destacar que l'emissora escolar de Gana a Catalunya és Ràdio Ràpia 1990 del CEIP de Sant Domènec de la Ràpita, Santa Margarida i els Monjos, l'emissora escolar d'FM més antiga. Anna, encara és útil aquest llenguatge sonor? I tant. Jo penso que és molt útil, ja ho era llavors i ho continua sent ara. De fet, és una de les maneres en què l'alumnat pot ser protagonista, crea el seu contingut i ho fa utilitzant la llengua. La realitat o la meva experiència justament neix en barris com el Raval, on l'ús del català no és el més quotidià i en canvi poder fer ràdio a l'escola feia que el català fos una llengua funcional. Per tant, un bon element per motivació, Exacte. Des del punt de vista de la llengua i des del punt de vista del treball col·lectiu. Anna, en tots aquests anys jo t'he sentit programes de ràdio que han fet els vostres alumnes que no és només des d'una vessant de la llengua, sinó que han estat treballs des d'altres matèries, d'una forma transversal. A mi m'agradaria saber els nens com viuen el fet de poder fer un treball curricular de qualsevol matèria amb la ràdio. De fet, a veure, com bé has dit, la llengua és el mitjà. O sigui, evidentment estàs fent català o fas castellà si has fet algun programa en castellà, però la llengua en aquell moment és el de menys, és el contingut que els nanos utilitzen. A veure, jo per posar un exemple, de les experiències més maques ha sigut quan els nanos a diferents escoles, tant el Drassanes com el Collasso, utilitzaven la ràdio, per exemple, per fer entrevistes a àvies del barri. I aquestes àvies els explicaven la història del barri o en algun cas la història mateixa de l'escola. I tot això es passava per la ràdio. El fet de poder interactuar i en aquells moments en el que és el mitjà de la ràdio era superimportant i a més tot el contingut que tant uns com altres estaven compartint amb la gent que els escoltava. Cal mantenir la ràdio escolar i cal veure que el llenguatge sonor forma part de la cultura general de la societat contemporània. Per això el Museu de la Ràdio a una ciutat com Barcelona hauria de servir també d'eina de divulgació, de culturització, d'alfabetització d'aquest llenguatge sonor. Anna, felicitats a tu i a tots els mestres. El Pitu Martínez també és mestre per aquesta feina magnífica que feu, a vegades sense les eines, sense les facilitats que us mereixeríeu, més per bona voluntat a vegades que altra cosa i pel vostre instint com a docents i estimació als alumnes, en aquest cas, i tant de bo que durant molts anys aquesta ràdio, aquest llenguatge sonor, serveixi per millorar l'educació dels nostres nois i noies. Gràcies a vosaltres pel suport. Gràcies i bona ràdio! Celebrant el Dia Mundial de la Ràdio, doble programa Ateneu Barcelonès, acompanyats del grup de rumba mestissà Alma de Boquerón. 2014 treuen el seu primer disc, fa poc han presentat el seu tercer disc, Cuerda Parrato, esperem que així sigui.
Alma de Boquerón són Jordi Nicenta, Carlos Mendoza, Miqui Urtillas i Wilbert Álvarez. Un tema rumbero dels Alma de Boquerón que va com anell al dit al programa d'avui. Rita, no sé si hi ha alguna Rita a la sala, però sobretot Rita, la del transistor, Alma de Boquerón. Que esconde bajo su falda 7 delitos y un transistor que la despierta cada mañana para recordar que no quiere amor, que conseguido vaya abandona esa nueva cama, pero su aroma se queda allí más de 1000 mañanas, oe, oe. Y dicen que han sido muchos los que perdieron allí su amor, que dieron todo por esa noche y por intentar que no hubiera sol, despertaron oliendo a pólvora calcinada y que al mirar descubrían que solo estaba la almohada. Nanay, nanay, Rita, no puede ser que tenga robado tanto corazón, guardado bajo candado, eso mucho peso y poco dolor. Esta noche cae en tus redes, pero yo quiero ser pescador, y si hace falta robo las pilas, pero no suena ese transistor. Partiendo la pana en la barra, pasan las noches diciendo no, y al tiempo guiñas el ojo pa' mantener bien alto el listón. El pájaro enamorado pierde las alas al tiempo que le hipnotizas con la mirada, y cayó. No puedes hacer el rechazo, un deporte de alta competición. No puedes contar medallas por cada trozo de corazón. Esta noche un rayo de sol besará tu cara. Esta noche no va a escapar nadie de mi cama, y que no. Rita, no puede ser que te haya robado tanto corazón, guardado bajo candado, eso es mucho peso y poco dolor. Esta noche cae en tus redes, pero yo quiero ser pescador, y si hace falta robo la pila, pero no suena ese transistor. ¿Cómo lo has hecho que no te veo y masco tu olor? Queda tu silueta marcando curva en el edredón, más vaciado el pecho cual cirujano, y yo tengo las 2 pilas en la mano. Rita, me ha hecho daño, pero podrá ganar mi perdón. Carezco de todo orgullo cuando se trata de un revolcón. Si me regalas un beso me desparramo, y si me guiñas el ojo pido tu mano. Rita, me ha hecho daño, pero podrá ganar mi perdón. Carezco de todo orgullo cuando se trata de un revolcón. Si me regalas un beso me desparramo, y si me guiñas el ojo. Tu mano. L'altra ràdio, a Ràdio 4. Ens havia de passar, hi ha un invitat que es nega a abandonar aquest espai de l'altra ràdio. Qui podia ser que es porti malament avui? El Pitu Martínez. Pitu, has de baixar, ja no n'hi ha més temps. Home, no, deixa'm una mica. Volies dir una cosa més, una cosa, sobre mestres i escoles. Ara que hi ha molta gent de la ràdio, jo els convido a acostar-se a l'escola, perquè a l'escola els nens i les nenes fan continguts, i aquests continguts són radiofònics, i els podem fer servir des de la ràdio amb aquests nens que parlen, que a més els emociona fer ràdio, i ens ajuda també a l'escola. Doncs entrem, i ho trobo molt bé aquesta proposta, Pitu, tant de bo que es complís. Entrem al següent bloc amb Antoni Moyano de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, amb en Josep Pitarch, cap de la Unitat de Cultura i Esports de l'Organització Nacional de Sex Espanya de la ONCE,
I deixem també que es quedi en Pitu Martínez perquè també és un molt bon oïdor de ràdio. Benvinguts, evidentment al Pitu, i li donem la benvinguda. Toni, benvinguts també a en Josep, com estem? Comencem amb algun record radiofònic. Pitu, tu mateix, breument, algun record radiofònic, entrem una mica al bloc dels oïdors. Ara el Josep ens donarà també els seus records radiofònics. Algun record breu que tu tinguis? Molt ràpid. De petit escoltava una emissora de ràdio, no diré quina, i un consultori d'aquests que es fan. I aquella veu em va quedar molt gravada. Amb els anys, a la facultat fent classe amb tu, vaig descobrir que la professora que tenia al meu costat era aquella locutora. Em vaig quedar flipat. Es va quedar flipat. No sé si en alguna ocasió, si em permet la confiança, ens acabem de conèixer, en Josep Pitarch, en aquest cas cap de la Unitat de Cultura i Esports de l'ONCE, s'ha quedat flipat escoltant alguna cosa per ràdio, perquè els invidents es diu que sou uns oïdors extraordinàriament, evidentment, addictes a la ràdio, però que fins i tot teniu una capacitat especial a vegades per detectar coses de les veus, dels sons que hi poden haver-hi de fons, que superen a qualsevol persona evident. Alguna ocasió t'has quedat flipat escoltant alguna qüestió radiofònica, ja que en Pitu utilitza aquesta paraula? Potser més d'una vegada, no? Perquè a vegades escoltes les veus i bueno, la ràdio és altament descriptiva i sí que les veus et queden, però després escoltava ràdio i una vegada vaig conèixer en Joaquim Maria Pujal. Joaquim Maria Pujal, gran narrador de futbol. Gran narrador de futbol, perquè jo estava a l'11 i vaig escoltar la veu i vaig dir no pot ser. I era en Joaquim Maria Pujal, que estava allà. Recordar també un gran narrador esportiu, Miguel Ángel Valdivieso, que quan acabava els programes també sempre feia una salutació als membres de l'Organització Nacional de Ciegos d'Espanya, la ONCE, aquella salutació que també tenia una gran consideració cap als oïdors. En el teu cas, Josep, preferències radiofòniques, tens algun tipus de programa, algun estil que t'agradi especialment, ja que estem en aquest bloc dels oïdors? A mi m'agrada absolutament tot, soc consumidor de ràdio perquè ja t'he dit que és altament descriptiva. A més, la ràdio és una eina que ens iguala a tots en condicions visuals, vull dir, la ràdio es pot escoltar amb els ulls oberts, amb els ulls tancats, amb llum, sense llum. Per tant, la ràdio, m'agraden notícies, m'agraden programes més frívols, m'agraden d'entreteniment de tot tipus. En el cas de la ONCE hi ha dos ara iniciatives que cada vegada tenen més transcendència, que és el món del podcast i el món dels audiollibres. Es fomenta d'alguna manera la creació de podcast per ser escoltats per qualsevol persona, evidentment, o també d'audiollibres que poden ser d'utilitat evidentment pels invidents, però també ho poden ser per qualsevol altra persona? Esclar, sí. Això té molt a veure amb els objectius i les funcions socials de l'ONCE. L'ONCE és una prestadora de serveis socials especialitzats per persones cegues i deficients visuals greus. Entre aquests serveis socials, a part de tenir els programes de rehabilitació i tots els programes que van associats, també n'hi ha altres programes i altres. Tenim, per exemple, el que és la biblioteca digital, no? A la biblioteca digital disposem de 50.000 títols. 50.000 títols? 50.000 títols, sí. Locutats. Entenc, en llengua castellana? En català i en castellà. I català i castellà sumen 50.000 títols. 50.000 títols, sí. Que ara et pots descarregar a la ONCE, tenim a la pàgina web i tenim el que és el Club ONCE pels afiliats i aleshores et pots descarregar tots els llibres que vulguis per escoltar-lo. Està clar que el llenguatge sonor va més enllà del nostre mitjà de comunicació, el món dels audiollibres. El món del podcast en el si d'internet obren moltíssimes possibilitats presents i futures. I a Antoni Moyano li he demanat, ell que també és un molt bon oïdor de ràdio, no tant que ens parli de records propis, sinó que ens fes una mica d'inventari ràpid de professionals col·laboradors del mitjà radiofònic, ja que esteu des d'Àrmic també potenciant la radioafició entre invidents i minusvàlids, però en aquest cas que tinguin també aquesta característica de ser persones invidents que si tu en antenes escoltes evidentment ni ho sabries, no? Per retre també homenatge en aquest col·lectiu del nostre ofici. Hola, bona nit. Doncs mira, tenim el Quino Ceular, tenim a Tarragona el Miguel González, tenim també, aquest és bastant més antic, a l'Emili Llopart, amb una anècdota curiosa, que és que no recordo si 11 o 12 anys
va estar a punt de que la Guàrdia Civil se l'emportés per la ràdio, es va presentar a casa seva, al final no va passar res, evidentment, per sort. Tenim a València també un institut amb professors cecs que fan ràdio escolar, és a dir, que poden parlar amb el pito, i tenim també més recentment el Pere Ribas. I com que tenim poc temps, m'imagino, tenim molts radioaficionats que ajuden, però volia destacar-te la figura del Pau, EA3BB, que sempre va ajudar, ell i el seu germà, però es va deixar tristament fa un any i escaig. Deixa'm afegir un nom d'una persona que ha estat a l'altra ràdio amb la nostra llarga història, company de Ràdio Nacional d'Espanya a Madrid, invident, Luis Zaragoza, gran especialista i estudiós sobretot del món de les ràdios clandestines, especialment del món de Ràdio Espanya Independiente. Luis Zaragoza, o podíem seguir anomenant Fernando Echevarría, humorista radiofònic d'Es Ràdio, de COPE, Juan Antonio Cebrián d'Onda Cero i el gran Pere Ribas, que el vam tenir al nostre programa especial a finals de l'any passat des d'Olot, un noi de 12 anys que fa de comentarista esportiu a les transmissions de l'Olot i d'una forma magnífica, un gran element. Doncs gràcies Antoni Moyano, gràcies també a en Josep Pitarch, cap de l'Unitat de Cultura i Esports de l'Once, per avui estar al programa, i evidentment també el gran Pito Martínez. Gràcies i bona ràdio a tots. Els fidels i veterans oïdors de l'altra ràdio sabeu prou bé que el nostre programa va néixer com un programa del món de la radioafició. Va ser la temporada 1979-1980. Saludem en els tres companys de l'equip actual de l'altra ràdio que alhora formen part d'organitzacions lligades amb el món de la radioafició a Catalunya. Manel Vázquez, president de la Unió de Radioaficionats de Catalunya, de la URCAT, l'Eduard García Luengo, col·laborador del Radioclub La Salle, creat l'any 1997 i que està coordinat pel Departament de Comunicacions i Teoria del Senyal d'aquella universitat, i Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats. Benvinguts els tres, bona nit. Bona nit. Eduard, comencem per tu. Quines serien les pràctiques més modernes, més al dia del món de la radioafició, algunes de les quals segur que es practiquen al Radioclub La Salle? Breu llista, en un minut. A veure, és complicat, però podríem sintetitzar-les amb el que és la radioastronomia, després muntatges en 3D, amplificadors de banda ampla, estudis de transmissió de banda ampla i, no sé, a veure, són moltíssimes... Sobretot una altra cosa que m'oblidava és l'ENEVIS, o sigui, el poder treballar amb freqüències que amb poca potència es pugui tenir gran cobertura. Això és molt actual, no? Treballar amb molt baixa potència, al màxim de distància possible, que aquell senyal feble que queda dins el soroll digitalment es pugui desxifrar, no? I que finalment arribi aquell missatge, no? Transmissions de banda ampla i després transmissions NBIS. NBIS. És una transmissió que, tal com necessito les antenes, permet una cobertura local amb freqüències llargues. En el Manel va fent que sí. Tu ho practiques, això? Té un nom una mica particular, NBIS. No bis. En català, en anglès no sé si ho sabré dir, a l'Eduard millor que jo, però ve a ser alguna així com... incidència vertical, radiació d'incidència vertical. Es nota que hem entrat al bloc de la radioafició, per sort aquests companys ens ho expliquen magníficament el programa, però avui no volíem tant parlar de les entitats que hi formen part, ho fem al nostre programa i estem molt satisfets de tenir aquesta utilitat de ràdio pública, perquè hi ha un tema que lliga una mica, podríem dir, la tecnologia, la història i fins i tot la poètica. En Miquel Àngel ha tingut l'amabilitat de portar unes fotografies que les tenim aquí fora de la sala Jacint Verdaguer, en aquesta planta baixa de l'Ateneu, molts dels que ens acompanyeu les heu pogut veure, al voltant de la història de la radioafició. D'on surten aquestes fotografies? I gairebé, com tenim molt poc temps, et demano que m'entris una i que l'expliquis una mica als oïdors que no les han pogut veure. Bé, aquestes fotografies me les va proporcionar EA3BTZ, l'Enric Fraile, les tenia i l'any 2011 es feia el centenari de la radioafició catalana, centenari. Desgraciadament no es va fer cap manifestació i jo vaig pensar que es tenia que fer alguna cosa. Total que l'Ajuntament de Vic em va proporcionar un edifici magnífic que tenen allà, que és el Temple Romà, i l'Ajuntament de Vic em va fer les fotografies per poder fer. És a dir, són fotografies molt antigues del 1911. 1911? Sí. Hi ha una d'elles especialment... Explica-ho una mica tu que tens facilitat de paraula. Una.
Bueno, és que, perdó, un petit incís, un radioaficionat amb un micro davant és un perill, això ho sabeu tots, vull dir, perquè a casa ja passa sempre. Pensa que aquí tanquen, Sí, una d'elles és interessantíssima perquè és la primera comunicació que es va fer entre Sarrià i el carrer Casp. És a dir, des de Sarrià, per Alta de Barcelona, al carrer Casp, allà on hi ha els jesuïtes, i passava la Riera Maia, en allà es va fer la comunicació. La primera comunicació. I ara, el 2011 va fer 100 anys, és a dir, fa dies que els radioaficionats... Com era l'antena? Brutal, la podeu veure aquí fora, hi ha una Explica-la per si al programa. Bueno, doncs, era un fil de quants metres podria tenir? Fils, màstils per tot arreu, enganxat, bueno, una cosa brutal, però brutal que agafava 2 o 3 edificis, vull dir que aquest senyor suposo que tenia realment molt espai perquè és molt, molt, molt gran. Parlant d'història de la radioafició, avui en Manel Vázquez d'Urcat, el seu president, ja ho va dir al nostre programa, pot tornar a insistir en una iniciativa molt interessant que lliga precisament amb la creació d'un museu de la ràdio a la ciutat de Barcelona. La Unió de Radioaficionats de Catalunya ha començat ja fa uns mesos una campanya de recollida d'aparells antics i de material també antic relacionat amb la radioafició. Exactament, Cinto. Doncs efectivament, des d'Urcat impulsem aquesta recuperació del patrimoni històric de la radioafició, basat no solament per una banda amb el que són els equips, sinó també inclús en documentació, de forma que molts radioaficionats que van deixant l'afició o que malauradament traspassen i per tant deixen un llegat d'equips i material que moltes vegades els hereus no saben què fer, els convidem a que ens facin aquestes aportacions. De fet ja n'hem tingut un parell, una materialitzada, una altra està en procés i bé, esperem. Vull dir que... Si algú es vol posar en contacte, que ara ens escoltés alguna persona que seu aquí a l'Ateneu Barcelonès, la forma més fàcil de contactar, de dir conec un radioaficionat, una radioaficionada, en aquest cas una senyora que voldria donar uns equips, un senyor que voldria donar uns equips, com es pot posar en contacte amb vosaltres? Doncs la forma més fàcil és a través per mitjà de la nostra web www.urcat.cat o el correu electrònic urcat@urcat.cat. Ho repetim? La web www.urcat.cat o correu electrònic urcat@urcat.cat. Estem molt orgullosos, molt satisfets de que l'Altra Ràdio naixés com un programa de radioafició obert ara a la cultura audiovisual en general des de fa molts anys i que tinguem col·laboradors magnífics com Miquel Àngel Saiz, l'Eduard García Luengo o en Manel Vázquez de la Unió de Radioaficionats de Catalunya, de la Federació de Radioaficionats de Catalunya o del Ràdio Club La Salle. Gràcies de veritat i bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. Ho estem repetint insistentment. Les més sinceres gràcies a l'Ateneu Barcelonès per haver obert les portes, diguem-ne, d'aquesta institució a l'Altra Ràdio de Ràdio 4. I és moment ara de rebre, en aquest cas, a persones que tenen relació amb l'Ateneu Barcelonès. En concret, saludem el ponent de Ciències i Tecnologia de l'Ateneu Barcelonès, el tecnoantropòleg de l'equip de l'Altra Ràdio, Ricard Faura. Ricard, benvingut, bona nit. I saludem a una sòcia de l'Ateneu Barcelonès que és catedràtica en Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, sòcia d'aquest Ateneu i filla, ara sabem d'aquí, d'un radiofonista molt significatiu dins de la història de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya. Ja us dic, les persones veteranes que estigueu aquí, penseu en noms de qui pot ser filla aquesta catedràtica que amablement avui accepta la invitació i la saludo amb la bona nit i bona hora. Bona nit i moltes gràcies. De qui gràcies. podria ser d'un professional lligat a la història de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya. Té a veure, dono una pista, no faré cap concurs, en premi, amb el món dels dramàtics. Hi ha alguna persona que ja està concentrant-se. Però abans, amb en Ricard Faura, presenta'ns una mica la iniciativa del món de la ciència i la tecnologia, tu com a ponent de ciència i tecnologia de l'Ateneu, en aquesta institució que té una gran característica i és que sempre que feu actes són oberts a la societat, no únicament als socis. Exactament, el que volem d'alguna manera és posar a disposició no només dels socis sinó
del ciutadà de Barcelona la possibilitat de conèixer activitats relacionades amb el món de la ciència i la tecnologia i a poder ser activitats que d'alguna manera estiguin en aquells moments a sobre la taula i que s'estiguin qüestionant o s'estiguin parlant en l'àmbit científic i tecnològic tant de Barcelona com de fora de Barcelona. S'accepta bé per una institució, diguem-ne, més que centenària, com és aquest Ateneu, aquest univers tecnocientífic que semblaria a vegades contradictori més amb les persones que venen pel món de la lletra, de les humanitats, de la sociologia, o aquesta controvèrsia ara en un 2018 ja no té sentit? D'alguna manera és una dels reptes que tenim en aquests moments de posar la ciència i la tecnologia a primer nivell en una institució que, com tu bé dius, ha destacat i la gent la relaciona molt més amb àmbits merament culturals que no amb la part científico-tècnica com és la que impulsem des de la nostra secció. El nostre objectiu és que aquestes temàtiques estiguin al primer nivell i que estiguin discutint-se com es discuteixen qualsevol altra temàtica. Quants anys creieu que té aquest Ateneu barcelonès? Una altra pregunta que llenço. L'Ateneu barcelonès, pels oïdors que esteu en aquesta sala Jacint Verdaguer, els oïdors que ens escolteu per Ràdio 4, es funda l'any 1800... Una xifra a l'atzar, algun oïdora que està aquí davant, dieu-me una xifra a l'atzar. 1800 què? 22, més, 1800... S'empropem, afegim-li 5, no 55, 1860. 1860 amb el nom inicial d'Ateneu Català. Com comentava, una de les sòcies d'aquest Ateneu, la Susana Yara, descobrirem de qui és filla, la Susana Tavera, és filla d'un il·lustre radiofonista de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, en concret del guionista, en aquest cas José María Tavera, guionista lligat als inicis de Ràdio Nacional d'Espanya a Barcelona, especialment adaptant obres del Teatro Invisible dirigides per il·lustre també Juan Manuel Soriano, no? Un Teatro Invisible que va estar en antena del 1949 i durant 20 anys. Abans de parlar del teu pare, Susana, tu recordes haver estat no al Passeig de Gràcia número 1, 6a planta, sinó al carrer de Bruc, Xamfrà Gran Via. Eren dos, els locals de Ràdio Nacional a Barcelona estaven als entressols, eren dos entressols units pel darrere i sobretot recordo el Miguelito Valdivieso, era... permetem la llicència de dir-li a un extraordinari professional de la ràdio com ell pel nom que era conegut a casa. El recordo jugant a pilota, al final del passadís ell es posava a fer de porter i tirant-se amb tanta energia i amb tant cel com després cridava els gols del Barça quan retransmetia des del Camp Nou. Després de seguida van anar a Ràdio Nacional, però mira, tu has citat el pare com a adaptador a guió radiofònic de les obres de teatre que es feien al Teatre Invisible o al Teatro Invisible, però potser més amagat està que la seva mà dreta va ser la que va posar la primera placa que es va emetre des de Ràdio Nacional a Barcelona. De fet, la música inaugural, Nit i dia, de Cole Porter. I que llavors, a muntatge, tenia com a col·laboradora una noieta molt jove, boniquíssima, rosa, que és la Montse Carulla. La Montse Carulla va començar fent d'ajudant de muntatge musical a Ràdio Nacional a Barcelona. Una feina al món aquest dels dramàtics, de l'adaptació radiofònica, no? Que ara és un gènere que ha desaparegut, però que en podcast està també treballant força, adaptat evidentment en els nous temps. D'altres professionals, per acabar, Susana, que poguessis recordar lligats al teu pare ja, més als estudis a Passeig de Gràcia, has esmentat el Miguel Ángel Valdivieso, per fer un petit també homenatge a professionals magnífics d'aquesta casa radiofònica d'èpoques pretèrites. Tu has citat el Juan Manuel Soriano, però jo vull recordar aquí a unes dones, també del Teatre Invisible, i potser perquè no hem portat tant a les dones aquí.
la María Victoria Durán, la Ángela Liaño, la Carmen Lombarte, totes primeres actrius d'aquell teatre invisible que es va emetre durant 10 anys i que va ocupar les planes de quelcom que de fet tenien totes les emissores barcelonines, una secció de teatre, el Teatre de l'Aire de Ràdio Barcelona o el Teatre i l'Art a Ràdio Espanya, però que el Juan Manuel Soriano, tot ha de dir-ho, transformava en una peça especial i molt destacada. Acabem amb aquesta pinzellada històrica que avui en aquest doble programa de l'altra ràdio fem, pinzellada històrica que pot lligar també amb aquest món de l'Ateneu barcelonès, molta història continguda però molt present, molt mirant endavant, com és el cas de la secció tecnocientífica. Digue'm alguna activitat a la vista, Ricard, que tingueu de la secció tecnocientífica cara a propers dies. Just en fem una el mes que ve, que és enllacem amb universitats americanes sobre el futur de les ciutats i intervenim via streaming a diferents universitats a nivell mundial. Doncs interessant. Gràcies de veritat a l'Ateneu, al seu president, en Jordi Casasses Imbert, col·lega de la catedràtica que seu aquí al meu costat, catedràtic també en Història Contemporània de la Universitat de Barcelona. Gràcies a la catedràtica Susana Tavera per haver avui fet aquest petit homenatge també professionals que havien treballat com el seu pare en aquesta casa, Ràdio Nacional d'Espanya, des de Barcelona. Gràcies i bona nit. I en el tecnoantropòleg, Ricard Faura, sense tu aquest programa no hagués estat possible fer-lo aquí. Les més sinceres gràcies per la teva implicació i participació. Ens retrobem el mes vinent amb la teva secció de tecnoantropologia. Ens ho hem passat, la veritat, molt bé, podríem dir, utilitzant una paraula que ha sortit abans, hem flipat, ja que el Pitu Martínez ho ha dit, fent aquest programa, aquesta doble edició de l'altra ràdio des de l'Ateneu barcelonès. Espero que els que us heu escoltat aquí a l'Ateneu o bé per Ràdio 4 també us hàgiu passat tan bé com a nosaltres i que us hàgim encomanat aquest virus de la ràdio que us acompanyi durant molts anys. I tanquem amb els Alma de Boquerón i una nova rumba. Com espero que no us voldreu guarir mai d'aquest virus de la ràdio, podeu dir tranquil·lament hasta luego doctor, i si m'acompanyeu i en veu alta i obrim el micròfon d'ambient, hasta luego doctor, últim tema d'Alma de Boquerón, moltes gràcies per venir a tocar amb nosaltres, sou un grup magnífic, bona rumba catalana i sobretot, molt bona ràdio! Y ahora cosa de 3 meses que me hice una revisión para ver cómo estaba todo, no sea que me dé un dolor. Me dieron los resultados, le vi la cara al doctor, me dijo señor Nacenta, yo le presento al colesterol. Desde entonces no bebo, anda que no, desde entonces no fumo, anda que no, ya no como queso, anda que no, solo coliflor. Desde entonces no bebo, anda que no, desde entonces no fumo, anda que no, ya no como queso, anda que no, solo coliflor. Y es que hay cambios en la vida que dan algo de terror, como que un día te prohíban hacer todo lo que hago yo, con un poco de alegría se arregla todo marrón, y si hay que comer verdura, ponles un poco de lacón. Pero ya no bebo, anda que no, pero ya no fumo, anda que no, ya no como queso, anda que no, solo coliflor. Pero ya no bebo, anda que no, pero ya no fumo, anda que no, ya no como queso, anda que no, solo coliflor. Cambias de vida y a veces cambias de amor y a veces cambias de curro, de equipo de fútbol no, y a veces cambias monedas y a veces cambias dolor,
Después de pensarlo mucho decidí cambiar de doctor. Y ahora sí que bebo, claro que sí, y ahora sí que fumo, claro que sí, y ahora como queso, claro que sí, la revolución. Y ahora sí que bebo, claro que sí, y ahora sí que fumo, claro que sí, y ahora como queso, claro que sí, compréndame. Hasta siempre, doctor.